però anem a parlar una mica, molt poc, un tas de la ciència de l'Immàrgoles, que té moltes facetes, com a dona, com a persona independent, trencadora, i també ciència. Jo particularment, hi ha diferents persones, jo li pareto, parlo així de memòria, doncs parlar de l'origen de la vida, l'Isabel parlarà d'ecologia macrobiana i microbiana, Marta Estrada, tots els que fem. Jo parlaré en concret solament del seu primer article, que no és el que vosaltres penseu, és totalment diferent del que tothom diu que és el primer, i també una mica dels cinc regnes per aquesta lluita que ha aferrissada entre ella i Dawkins i Gousse, que jo crec que no té. El que passa és que els americans i els anglesos, el Dawkins, no saben filosofia, no han estudiat filosofia, perquè el problema que es plantejava era un problema filosòfic que es va donar al segle XI i XII, amb Abelardo i el Roger Bacon, etc. Bé, dit tot això, que el nostre president, hem d'esperar que això funcioni bé, perquè hi ha una sèrie de persones, però prèviament, en molts casos, hi haurà una intervenció fílmica. No? He de dir també que la primera cosa, hem d'estar molt agraïts a Carme Chica, que és la motivadora d'això, que presenta el seu llibre, coordinat, i després també a Carme Puig, que també, i a Jordi Rabascall, la Betty, que ens ha ajudat aquí. És cert que sense aquest personal experts en tècniques audiovisuals, doncs això no hauríem pogut fer. I una mica perquè el programa, perquè vegeu, perquè no és tenir el programa i us recomano que ho agafeu, perquè és llarg i complicat. Doncs, en primer lloc, és una presentació de la Carme sobre els llibres i també aprofito perquè qui vulgui pugui comprar aquest meravellós llibre, que sembla que és de nens o no és tan de nens, d'un Premi Nobel, es diu igual que el Premi Nobel Arthur Cormier. És el Premi Nobel Arthur Cormier. Aquest llibre d'un gran científic, no d'un mai el Premi Nobel, però no sé què sigui com a Conrad Norris, perquè solament s'ha dedicat a les formigues, però que és molt més valuós que els Premis Nobel, que es diu Edward Wilson, i a més té la característica que està traduït, magnífica, traduït per Joan Domènec Ros, el professor. I després aquest llibre, que us hem parlat, que és una Labor of Love de Carme, amb moltes persones que li han ajudat. Bueno, això són els llibres que esteu invitats a comprar a un preu reduït a fora. Després, doncs, el doctor Ros ha presidit una pel·lícula, que és una pel·lícula l'any 86 de Nova, una pel·lícula americana, que Lynn grava davant de Woods Hole, davant de la National Academy of Science, i que està dient que com és d'explosió l'oxigen. I en aquest moment, en aquells dies, explota el xava. O sigui, en aquest moment va ser demostrant que l'oxigen és molt perillós. Després era lògic que vingués l'Anomedes. L'Anomedes també, hem de dir que li hem desagraïts tots els barcelonins i tots els catalans per la tasca que ha fet, no només el seu museu, sinó integrant tots els museus de ciències naturals, que eren molt bonics i monocos, però ja li ha donat una tercera dimensió i espero que puguis continuar-lo. I té unes gravacions que li va fer, va anar expressament a Anglaterra a visitar la casa de Lovelock i té 5 o 6 hores, que espero que ja ha seleccionat un tas d'elles. Després doncs, ve la Mercè, amiga Ferran Tots, són grans amics de la Lin, i no sé si al final tenim aquesta classe de la Pompeu Fabra, que és uns minuts, en el qual no sé si està Cristina Ribas, però surt la gent joveníssima, de l'any 93. Bé, després doncs, el Juli parla de l'origen de la vida, que la contribució que ha tingut, és un expert en aquest tema. La Isabel, com he dit, parlarà d'ecologia microbiana i com la Lin va deixar de ser citòloga, que era protistòloga, i ja veureu que acaba en una declarança microbiòloga, no sé si devia ser per influència personal, però vull dir, va entrar en mons dels microbis. La Lin no sabia res de microbiologia quan la van conèixer, i no sabia res de microbiologia perquè la microbiologia de la Lin i quasi la meva d'abans era la microbiologia dels agents infecciosos, i això no ens interessava. Ja veureu una cosa que vam fer l'any 76, que la microbiologia és molt més àmplia, i avui en dia tota la microbiologia impregna tot, i això és el que es va ficar la Lin després, però, per tant, en la seva carrera no ho va estudiar. Bé, la persona que més temps va conèixer, més antic que coneixer la Lin, aquí és la Marta, no sé que estigués la Montse Ponsà, però també tu crec que és la més antiga que ha sigut un contacte, vas estar a casa seva quan estava casada amb el Margulis, i llavors es pot explicar aquest estrany
títol de l'ermita de Samalús, que suposo que us ha sorprès. Els que siguin de Granollers no us sorprès que és Samalús, però els que no tenim la sort de ser de Granollers no tenim ni idea de què és Samalús, no sé què hem comprat el calendari religiosament cada any. Bé, jo parlaré del Renaixement, com s'ha dit, i finalitzarem amb els Carme Puig, que ha fet una pel·lícula, aquesta sí que la vam veure, a l'Ateneo, i després una cosa que no vam poder fer, que és un vídeo audiovisual fet per la Nicole Skinner, que no ha treballat amb nosaltres molts anys. Estem molt contents d'haver contactat amb aquesta noia jove i que arribarà molt, molt lluny, i ara està a l'Imperial College i ens envia tota la cosa. Bé, doncs llavors jo aniré, faré d'Anchorman, i llavors aniré donant Carla. La idea d'aquella sessió era presentar aquest llibre que es diu, està en anglès i que es diu Once Upon a Time, Lynn Margulis, que això recull, es va publicar el novembre, i que recull les contribucions de diferents persones, quasi bé totes científiques, que havien conegut la Lynn, l'havien tractat uns més, uns menys, així, i l'havien tractat al llarg de les seves estades a Barcelona i a d'altres països, a d'altres ciutats d'Espanya, que ella va fer molt freqüentment. El llibre, jo només vull parlar una miqueta del llibre, dient que és un llibre que està fet sobretot amb molt de carinyo, amb molta intenció, no de glossar, sinó de posar les emocions i les sensacions d'aquesta sèrie de persones que la van tractar. Hi ha des de persones que en aquells moments sèniors o més joves, però que tots van gaudir de tot el millor de la Lynn. Per això jo dic, donat que era una persona, pues, evidentment, una científica de primer ordre, i també tots sabeu que controvertida en alguna de les seves idees, tot i que la més gran part han estat lligats a la ciència, que estan en forma de llibres, d'articles i d'altres tipus de material de difusió i d'educatiu. Però totes aquestes persones van gaudir del millor d'ella. Del millor d'ella vol dir de la seva generositat, perquè quasi bé tots, i això ja ho repeteixo, ja ho haureu sentit els que vau estar en aquella sessió, quasi bé tots vam estar a casa seva, ja es van tenir totes les facilitats que ens podia donar, absolutament d'una manera desinteressada. Per la gent jove va ser també que llavors, quan elles l'havien tractat, estaven fent la seva tesi o així, va ser el fet que una persona que ja està en el top del que és la ciència s'interessés d'una manera viva i volent saber i això què fas i tal, i així, això és molt gratificant per persones joves que estan fent en aquell moment el seu treball d'investigació per la tesi. Llavors, el llibre, ja això és el que dic, recull les contribucions d'aquestes persones i està fet, per el que us he dit, amb molt de carinyo, però inclús les contribucions són, hauria hagut més persones, que ja per qüestions d'espai i de temps no va poder ser, són aquest testimoni d'aquestes persones. Però aquí també vull remarcar que hi ha unes altres persones que són les que es van encarregar de l'edició i de la coberta, que són el Carles Puig, el Jordi Rabascall i la Carme Puig, que va ser, això sí que una simbiosi de la idea del que nosaltres dèiem d'ella i els que ells van saber plasmar amb aquesta portada que recull. La idea d'aquesta portada és Lynn present en absència. I llavors és els colors de la Nova Anglaterra a la tardor, que és una meravella, el Puffer's Pond, on ella acostumava a anar-se'n a banyar, el gos, el Roosevelt, que l'acompanyava, la bicicleta en la que si no allà es desplaçava contínuament, el seu vestit que deixaven allà, el castor que de tant en tant sortia, i aquí, en aquest petit llac, estan les seves cendres. Llavors, jo el que dic és que en absència tenir la seva presència, i és el que hem volgut plasmar en aquest llibre. Per la resta, aquesta sessió és una mica a rectificar, que és de savis, en aquest cas la sàvia no sóc jo, sinó el Ricard Guerrero, que va insistir en fer una altra sessió quan jo ja vaig acabar tipa i absolutament desmoralitzada, no desmoralitzada aquell dia, però malament, veient gent que no podia entrar,
I ell ja l'endemà ja es va posar a voler organitzar una altra sessió. Bé, aquí està i que la gaudiu tots bé, que és el que anem a fer. Bé, doncs llavors ara tindrem, amb aquest ritme, a veure si podem fer, una pel·lícula que precedeix a les paraules del doctor Ross, que parlarà com un ecòleg de la biologia integrada. Pot ser una cosa que quan parlava l'Alín fa 30 anys no, ningú no parlava i ara doncs, parla tothom. I ell és l'expert en el tema que es pot fer. La pel·lícula és un trosset tallat per la Carme Puigge d'una pel·lícula, una sèrie que es diu Nova, que és la PBS, és la televisió nord-americana, és encara pitjor que l'espanyola, us podeu imaginar com és. Però hi ha una sèrie totalment gratuïta, una cadena, PBS, Public Broadcasting System, que fa unes figures fabuloses i es gasta moltíssim diners. I una de les sèries es deia Nova i una de les pel·lícules de la sèrie és The Goddess of the Earth, que era la deessa de la Terra. I va ser impressionant, perquè té moltes més coses de les que sortien aquí. Llavors sentirem Alain parlant com era l'any 86, si us fixeu, i també ho he dit des del punt de vista personal, des del 83 que va estar aquí i va començar a tenir relació amb el grup de Bellaterra, semblava Joan Baez, després ja semblava Meryl Streep, tothom l'ha confonit amb Meryl Streep, no és una trivialitat, és que és així. I va canviar d'aquest caràcter de ser mandona i tal, encara no vol dir res, tallar-se el cabell, portar tal, un look més estàndard femení, per les raons que fossin, doncs, tenia bones raons per fer-lo. Llavors va ser un canvi també una mica en el seu pensament, perquè és quan va deixar de ser, això és important, que deia que era antidarwinista, cosa que evidentment no es pot ser perquè Darwin per ara no s'ha demostrat, i va passar a ser antineodarwinista. I això tenia tota la raó del món perquè els neodarwinistes de neosíntesis tan gran, tots han crescut, tots els biòlegs han crescut amb les aromes de neosíntesis, de Holden, etcètera, i tot de Huxley, etcètera, doncs no era suficient. Un gran, després de descobrir les mutacions, descobrir la estadística de Fisher, es pensava que ja estava tot. I els cromosomes no és tot, amb tot el respecte. Hi ha genètica, no n'hi ha. I això és una cosa que des del principi ens va dir. I ella ara em dirà. Bé, per tant, tenim la pel·lícula, immediatament diré dues paraules si em deixa del doctor Ross i llavors hi continuem. Primer la pel·lícula. Mars is too cold and Venus is too hot and the Earth is just right. The Earth's atmosphere is an unlikely mix of gases which protects life from the fierce heat, cold, and radiation of space. Does it persist by chance? This is an event as unlikely as riding on a bicycle blindfold, unscathed through rush hour traffic. It's something totally impossible. It seemed to me, and I said to them, it shouldn't be necessary to go to a planet like Mars or indeed any other planet to find life. You can get enough information from telescopes to tell you whether there's life there or not. A collaborator of Lovelock is biologist Lynn Margulis. The most impressive thing is when you compare the Earth with the neighboring planets. You compare them with Mars on one side and Venus on the other. And in fact, it's been called humorously the Goldilocks problem. Mars is too cold and Venus is too hot and the Earth is just right. If you do that comparison, you find something absolutely remarkable. Venus and Mars both have about 98% carbon dioxide in their atmosphere, CO2 in their atmosphere, very high quantities. And they have about 2% nitrogen and they have trace amounts of oxygen, so they're in some ways very similar. Their temperatures are very different, but in those ways they're very similar. And you look at the Earth, and the Earth is bizarre. It has virtually no carbon dioxide, 0.03%. In fact, the big argument is between 0.0322 and 0.0321. It's in there. The big argument about the big CO2 atmosphere. And the Earth also has much too much oxygen, and oxygen is explosive. Everybody knows it exploded and destroyed the Apollo astronauts. Now you look at this, why is the Earth nitrogen and oxygen, an explosive mixture, and virtually no CO2? Since life began, the sun's internal processes have stepped up its heat production by about 30%.
one would expect that we shouldn't be far short of boiling now. And as you know, we're not. Or conversely, if it's right and comfortable now, then the Earth should have been a frozen ball of ice when life began. Well, clearly it wasn't. And some explanation is needed for accounting for the constancy in spite of this big change in solar output. It is hard to believe, from an astronomical point of view, that the temperature is simply by accident maintained constant. We prefer to believe that there's an active temperature regulating system, and when we look around, we see that it is really the sum of the organisms and their activities that have the potential for regulating the temperature. Organisms produce gases that can absorb radiation, they change surface temperatures, they produce clouds by producing lots of water that make clouds that change surfaces from white, from dark to white, and so on. And we see lots of potential for the organisms to regulate temperature, and we believe actually that temperature is also part of the Gaian regulation system. The gas those plants make is oxygen. If it rises too high, then no rainstorm on Earth could put out the fires produced by a lightning strike. The evidence for the constancy of oxygen is quite interesting. In the fossil record, in the sediments, for about 200 or 300 million years back, you invariably find layers of charcoal. Now, the presence of charcoal is a kind of fossil record of ancient fires. Now, this tells us quite clearly the limits of the range for oxygen in the atmosphere. If you have less than 15% of oxygen, you can't light a fire. Things won't burn. So there couldn't have been any charcoal if it had been less than 15%. If you have much more than 25% of oxygen, and that's not much more than there is now, 21%, fires burn so fiercely and so vigorously that it wouldn't be possible to sustain the growth of a forest. So above 25%, you couldn't have charcoal either. So we're pretty sure that over the last 200 million years or so, oxygen has been held precisely and accurately at something in its present level. Certainly not below 15, certainly not above 25. A simple demonstration illustrates the point. A battery is used to ignite a match in an atmosphere of less than 15% oxygen. The flame can't be sustained and the match soon goes out. But when the oxygen level is increased to 25%, the match ignites quickly and burns to a cinder. The question arises, what holds the atmospheric oxygen level at 21% so precisely? The answer that you're driven to is that you must have an active regulating system, and that's what Lovelock means by Gaia. You have an active regulating system. What does that mean? It means that as oxygen goes too high, there are various mechanisms that lower it, and as it goes too low, there are various mechanisms that produce it. Mars and Venus show no such evidence. Their atmospheres can be explained by chemistry alone, but the Earth's cannot. We have seen a phenomenon, namely the regulation of temperature, the regulation of gas composition of the lower atmosphere. We have seen that it's directly involved with surface life. Since we have not discovered or worked out all the mechanistic details, and I certainly agree we are nowhere near having finished that job, people say, I don't believe it, you don't have a mechanism, therefore the phenomenon of regulation doesn't exist. Those people will be biting their tongues another decade or so. El doctor Joan de Merlos, un dels principals deixebles de Margalef, és a dir, que Lenin i Margalef eren molt bons, s'estimaven molt, s'admiraven molt, i bé, nosaltres quan vam començar la microecologia, l'ecologia microbiana, sempre diem que era un cas especial de la macroecologia, que és una de les grans aportacions de la biologia en el segle XX. Hem de dir una mica sornegrament que potser la macroecologia és tan recent que no és més que una petita part de l'ecologia microbiana que porta molt més milions d'anys a la Terra. Bé, gràcies, Ricard. Bona tarda a tothom. Jo parlaré per... El que m'has adjudicat és un tema molt conegut, el de Gaia. Alguna cosa en diré, però voldria començar amb alguna record de la Lin, que a diferència del que gairebé tots dieu, més aviat és un record frustrant per mi.
ho era llavors, no? Després la cosa va canviar. Els anys 60, retrospectivament, els anys 70, vaig llegir coses de la Lynn dels 60, especialment quan va sortir el llibre traduït dels Cinc Regnes i algun altre amb en Whittaker, etc., i vaig quedar realment meravellat de tot allò que s'obria, aquell món nou que ens descobria des del punt de vista de la taxonomia i del món micro, encara que no arribava als microbis encara. No? I per causes diverses, la dècada dels 80 i dels 90, començant a Múrcia, i abans ja havia treballat aquí, després seguint aquí també, vàrem trobar una cosa que es coneixia, però es coneixia de manera anecdòtica, i que amb diferents estudiants, que després es van doctorar i tenen ara els seus grups de recerca, com passa normalment quan un té una certa edat, doncs vàrem trobar una cosa no sorprenent, perquè ja es coneixia d'algun bitxo japonès, però a les costes de Múrcia i després a les d'Alacant i després una mica tot arreu, que un grup de nudibranquis o sacoglosses tenen una característica especial. Són aquests mol·luscs que tenen colors més o menys vius, però sobretot els colors de les algues que mengen, perquè el cos és més o menys transparent, que conserven dintre del tub digestiu bona part d'allò que mengen de les algues, però conserven també, i no ho digereixen fins passat mesos, de vegades, conserven els cloroplastes, i aquests cloroplastes són actius dins de l'animal exactament com ho són dins de la planta, dins de l'alga. I, bé, en alguns casos, l'animal està molt modificat, té estructures en forma d'aletes, en forma de rinòfors, en forma de tota una sèrie d'apèndics que, igual que les fulles dels arbres, els permeten que aquests cloroplastes siguin ben il·luminats. Doncs bé, per aquella època estàvem feliços perquè havíem publicat tota una sèrie de coses i ens semblava que això era molt, molt interessant i, a més, li havien donat el nom de parasimbiosi. No? Aquests animalets dèiem que eren uns mol·luscs cleptòmens perquè robaven els cloroplastes, a més substàncies defensives i altres coses, però la gràcia per nosaltres és aquesta. No? Ens sentíem feliços que ho havíem trobat en una vintena d'espècies de la Mediterrània i d'altres llocs, i recordo una de les vingudes de la Lynn aquí, quan li vaig explicar que tot això, que ja ho sabia, ho coneixia d'uns estudis que havien fet anglesos uns anys abans, no li va donar cap mena d'importància. Sí, però això no és simbiosi, de veritat. La simbiosi és dels coralls, és el que sigui, perquè són organismes sencers i, en canvi, això són parts d'organismes. És veritat que és així, no? Però, clar, la frustració era terrible perquè gairebé doncs, anàvem amb la descoberta i ella, en dues ocasions concretes, ens ho va fumar, no ens ho va fumar per terra, no li va donar la importància que nosaltres creiem que teníem. De manera que aquesta va ser la primera trobada personal amb la Lynn, molt, molt frustrant, però en fi, això es pot deixar naturalment pel record. Jo crec que el treball de Lynn, que naturalment en Ricard i molts de vosaltres coneixeu millor, oscil·lava entre aquesta part micro que s'ha esmentat, no? La simbiogènesi, els cinc regnes, i la part macro que devia molt a la tasca de l'Overlock. I em fa gràcia, vull reproduir aquí un text ja dels anys, començaments dels 2000, de la Lynn parlant de l'Overlock i de Gaia. I traduït diu el següent: procedent simultàniament de la penetrant imaginació científica de James E. Lovelock i de troballes de l'exploració internacional de l'espai, la idea de Gaia reconeix un sistema de control fisiològic antic i que abasta tot el planeta, a la superfície de la Terra. Temperatura, composició dels gasos atmosfèrics, acidesa, alcalinitat, concentració salina als oceans, etc., són alguns dels factors que són regulats pel metabolisme, el creixement, la interacció, l'extinció i altres complots de la vida. El coneixement de la teoria de Gaia i de les seves implicacions s'ha estès. En un intent d'unir la recerca científica a tots els nivells per aconseguir una comprensió del nostre planeta viu, ha sorgit una nova disciplina, essencialment un programa Gaia de recerca. Per tal que sigui acceptable pels acadèmics i per les organitzacions que concedeixen beques, aquest programa de recerca se sol denominar Ciències del Sistema Terra.
Tanmateix, Gaia, un mot de quatre lletres, un mot de quatre lletres en anglès vol dir una paraulota, un mot malsonant, encara sol ser rebutjat per la societat científica educada. I això potser val la pena de recordar una mica. En el primer llibre de Lovell, que és dels 50 i pico, va ser traduït molt aviat aquí i va ser seguit per altres, després en tinc una llista que segurament coneixeu, no? Però molt sovint els biòlegs, jo diria que especialment els ecòlegs, ens va semblar que l'idea era molt bona, però altres àmbits, geòlegs i biòlegs d'altra naturalesa, no els hi va agradar gens la teoria de Gaia. I encara va agradar menys quan la van fer seva els ecologistes. No? Això de la Mare Terra i de la deessa Gaia, doncs semblava que tenia més de mite que no de realitat. I, per tant, no és estrany que Lin aquí recordi que, per un cantó, es va haver de canviar el nom, en certa manera, cap, ara potser ja no, però fa uns anys cap científic s'hauria vist capaç d'ensenyar ni a aquestes universitats del país, ni a Anglaterra, ni als Estats Units, una assignatura que es digués que sé, biologia de Gaia o ecologia de Gaia, o el que fos, no? Que el nom de Gaia aquest sonava a cosa estranya, i en canvi ciència del sistema Terra, que més o menys ve el mateix, si està ben estructurada i ben donada, doncs això és més acceptable. I tot i així hi ha molts exemples d'aquest funcionament, segurament ja ho esmenta la Lina amb aquest fragment d'imatge, no? que hem vist. Això, qui manté la temperatura de la Terra entre 10 i 20 graus centígrads des de fa centenars de milions d'anys, mentre el calor produït pel Sol s'ha incrementat un 25% en el mateix període? Qui manté la salinitat del mar en uns límits aptes per la vida? Qui manté l'oxigen al 21% a l'atmosfera? La resposta tradicional és que la Terra es troba en una determinada situació a l'espai, el punt Goldilocks, el punt dels rínxols d'or, no? Ni massa calent, ni massa fred, ni massa lluny, ni massa prop, que ella esmentava, i que les lleis de la física i la química per ella soles ho expliquen. La resposta correcta és Gaia. Tot seguit doncs, es poden donar exemples. Jo voldria recordar un aspecte que molt sovint els biòlegs esmentem, però que té és una mica com les nines russes una dintre l'altra. No? Quan parlem d'evolució d'una espècie determinada, és obligat dir que aquesta espècie no ha evolucionat al llarg del temps en un entorn escènic, que només hi és ella. No? Hi ha altres espècies i molt sovint es pot parlar de coevolució. I l'exemple sempre és els insectes o altres animals polinitzadors de les flors o altres exemples d'aquests. No? Hi ha una relació. Però clar, la coevolució es fa en un entorn, i això també ho deia Margalef, en un entorn multiespecífic normalment. Són moltes espècies que interaccionen entre elles i algunes més intensament i donen aquestes adaptacions mútues, altres potser no tant, però és tot l'ecosistema que és la seu, el teatre de l'evolució. Bé, doncs si això és així, aquest ecosistema no són només els organismes que estan relacionats, sinó els organismes i les característiques ambientals del medi i, per tant, també el substrat físic i el que vulgueu dir. No? I no en sabem encara massa coses. No? Recordeu els assajos absolutament frustrats dels experiments, que ara penso que ja no es fan, però que tenen una connexió amb la conquesta possible de planetes llunyans com Mart o la Lluna, no? Els assajos de Biosfera 1, Biosfera 2, Biosfera 3, no sé si n'hi ha més. No és possible compactar, encara que l'espai era enorme, no sé si tenia un parell d'hectàrees i un volum atmosfèric notable, compactar amb un sistema concentrat tot el que passa en un espai enorme com és el de la biosfera de veritat, el de la Terra. I, bé, encara un altre aspecte, és la història o el conte aquell o la cançó infantil que de vegades expliquem a propòsit de la definició d'espècies clau. El clau que va caure d'una ferradura d'un cavall
va fer que el cavall caigués i, per tant, va caure el general d'un exèrcit. Aquell exèrcit sense general va perdre una batalla que va representar la pèrdua d'una guerra, d'un país, d'un imperi, etc, etc. Tot pel clau d'una ferradura. Bé, doncs, això pot anar més enllà, no? De manera que si està, en certa manera, assumit amb la imatge mitològica humana, com aquests contes i altres, doncs potser val la pena de pensar-hi una mica. I d'aquests llibres de Lovelock, que ja dic, segurament coneixeu tots, però jo volia esmentar una mica el missatge de dos dels darrers. Un d'ells està traduït el 2007 al català, La venjança de la terra, i un altre al castellà, i la tierra se agota, i que tenen missatges pessimistes. És a dir, Lovelock, en aquests moments em sembla que té 95 anys, per tant, a partir de certa edat és lògic que un sigui més pessimista que no pas optimista, però, en certa manera, així com la teoria de Gaia de bon començament va ser gairebé agafada segrestada, podríem dir, com he dit, pels conservacionistes, ecologistes, etc. En aquest llibre diu una sèrie de coses que han fet que tot aquest món dels defensors de la natura s'hi hagin girat en contra. Una d'elles, naturalment, és la defensa de l'energia nuclear, no? Però n'hi ha moltes, n'hi ha més. Per exemple, diu una cosa, una obvietat o una sèrie d'obvietats que ja coneixem, que contínuament l'IPCC ens diu i cada vegada que es reuneix ens acaba de perfilar millor o pitjor, segons com ho considerem, no? Diu, abans que s'acabi aquest segle, el món serà 5 graus més calent de mitjana que ara. El mar pot pujar fins a 80 metres i entre Noruega i la Patagònia tot serà un immens desert com ho és avui el Sàhara. El problema de Gaia és l'aportació de diòxid de carboni extra a l'atmosfera. La concentració ha pujat dels 180 ppm que hi havia durant la reglaciació als 400 d'avui. Penso que els 400 s'han superat ja. En previsió raonada que aquesta concentració vagi augmentant al llarg del segle XXI. El diòxid de carboni, que és el principal gas que afavoreix això, doncs ja sabeu els acords aquests de Kyoto que no acaben mai d'implementar-se, de posar-se en pràctica, que els països... les nacions diferents signen o no signen, però si el signen no compleixen, pretenen que hi hagi un retorn a unes emissions un 5% inferiors que les de 1990, cosa que és totalment utòpic, no? Suposant que això, aquests acords s'implementessin, diu Lovelock, n'emetríem un excés tal, encara així, suposant que això passés, que la concentració seguiria augmentant i els efectes, entre ells l'augment de temperatura, seguirien donant-se, de manera que no hi ha res a pelar. I parla de diferents mecanismes clau de refredament del planeta, que són mecanismes que estan a punt de petar, perquè els estem forçant fins al punt que estan gairebé abocats a una situació de no retorn. I recorda que aquesta concentració de CO2 que s'hi ha afegit és més o menys la que tenia la Terra fa 55 milions d'anys, quan llavors el planeta va augmentar la temperatura mitjana a 5 graus i va trigar més de 100.000 anys a poder restablir la temperatura d'abans de l'accident. Ara, segons Lovelock, passarà el mateix. Ara vol dir al llarg d'aquest segle. I ens recorda una cosa que coneixem bé també de les pertorbacions catastròfiques, que per exemple doncs, aquest incendi que hem vist d'un bosc o de qualsevol situació que l'estructura va augmentant lentament al llarg de la successió, al llarg de vegades de segles, segons de quina comunitat es tracti, però que de cop i volta l'incendi en qüestió d'hores pot reduir a no res, a cendres, aquesta estructura, no? I parla de que molts d'aquests mecanismes que ens permeten la vida a la Terra tal com la coneixem, a nosaltres i altres organismes, estan a punt d'arribar a aquest punt de recorregut final de la pujada d'una muntanya russa i que ara ens queda la baixada catastròfica en molts aspectes. I a part d'aquestes consideracions de tipus més
físic, l'obra que és físic, ens recorda conseqüències, no? Per exemple, si hi ha escassetat d'aigua, si hi ha aniquilació de bona part de les terres productives, això generarà encara més emigració, no per causes polítiques, o no només per causes polítiques, sinó per causes de manca de recursos, cosa que ho estem veient cada dia als informatius. No? I el que recomana Lovelock és el següent. En primer lloc, doncs, ser conscient dels problemes. En segon lloc, això és el que és resumit d'aquests textos, que perdoneu perquè segurament els coneixeu bé. En segon lloc, caldria convertir en absolutament prioritària la recerca que contribueixi al millor coneixement i modelització de Gaia per tal de saber on som. I mentre els models milloren, cal reduir el consum morbós que ens caracteritza i podem preguntar si és realment necessari que avui, el 2014, estem consumint més del doble de l'energia que consumia el 85, fa tot just 30 anys. I per tant, en el fons, es tracta de que cal un canvi de model de societat, cosa que torna a coincidir una mica amb el missatge dels ecologistes, de, no d'ara, sinó de fa alguns anys, ecologistes que reneguen de Lovelock perquè, entre altres coses, ell advoca per l'energia nuclear com l'única manera d'aconseguir els recursos energètics que necessitem. Bé, he derivat una mica, no he parlat només d'aquestes relacions gaianes, però em semblava que en un auditori com aquest no us havia de recordar el que era Gaia ni el món de les margarides, tot això ja ho coneixeu prou bé. Gràcies. Bé, ara una iniciativa que molta gent no coneix, encara que haurien... jo sempre he dit, home, jo no sóc naturalista, jo sóc molecular. En aquesta discussió soc més aviat biòleg de bata i no de bota. I gràcies a mestres i a persones tan impressionants com Gadea, que jo trauré, o Margalef, doncs he admirat. I he dit una cosa que la gent no sap, i és que Catalunya és un dels països del món, de les nacions mundials, que coneix més bé el seu territori, i no d'ara, sinó de fa 300 anys. És a dir, que si amb aquest impuls que s'ha fet i que s'ha de donar a les ciències biomèdiques a les quals jo pertanyo, s'oblida del coneixement de la biodiversitat i de que nosaltres tenim col·leccions de plantes del segle XVII i tenim un institut botànic i tenim uns museus meravellosos, haurem perdut una part del nostre patrimoni, que a més hi està fora de moda, perquè ara els grans països doncs, també estan dedicant una gran atenció a la taxonomia, o sigui, no oblidem. Bé, una de les missions dels museus de ciències naturals no són les caixes de curiositats, sinó l'estudi, la distinció entre una casa de ciències i un museu, és que el museu fa recerca. I aquí s'ha fet molt bona recerca. Actualment, els museus estan units sobre una sota direcció, la directora és Ana Omedes, que ho ha aconseguit, us ho pot explicar, i tenim un exemple d'un petit museu meravellós que us recomano que visiteu, que és el Museu Blau, però els altres continuen. L'Anna va donar un impuls a aquest museu, donant una teoria global, no només una exposició de peces, sinó hi ha una filosofia, i una de les coses que va fer és anar-se'n a visitar Lovelock, estar tot un dia amb ell, i parlar i gravar-lo, etc. I té una quantitat impressionant, impressionant. Quan surti això, les pel·lícules i tal. I avui ens ha fet un tast específicament per nosaltres. Bueno, a veure, la idea és el Ricard sempre que hi ha en aquestes sessions sobre la LIN sempre em convida. Jo sempre estic molt honorada. Soc una gran admiradora de la LIN, soc una gran admiradora de Lovelock, però no soc una gran amiga de la LIN com sou molts dels que esteu aquí. Però bé, no importa. El que sí és veritat és que quan vam decidir obrir el Museu Blau i decidir fer una exposició permanent allà, que era una exposició de 3.000 metres, va ser l'oportunitat de poder fer una cosa nova, de poder fer una exposició que d'alguna manera no renunciàvem a qui som i a les nostres vitrines o a les nostres col·leccions, però que volíem explicar les coses d'una altra manera. Jo sabia més o menys el que volia. No sé per què, de fer molt temps tenia molt clar
que volia parlar de microbis, que, perquè trobava que en els museus es parlava molt de tot, però no es parlava del que jo ja sabia que és la base de moltes coses. I un dia que vaig sentir el Ricard en una conferència per una inauguració de l'any de la ciència, vaig dir, ja està, ja sé quin és el discurs. No? El vaig anar a buscar i ell, diguéssim, em va ajudar a fer aquesta part més global de comissariat d'aquesta exposició i després, evidentment, és una exposició de 3.000 metres en moltes parts, vam seguir molt nosaltres. Però ell va ser com l'ideòleg i el comissari, juntament amb la Mercè, que la Mercè aquí sempre està molt discreta, però que també va treballar moltíssim. Molt bé, les idees de Lovelock i la teoria de Gaia estan molt presents en aquesta exposició. I ara només us vull ensenyar dos o tres tastets d'aquesta exposició i després el que he triat és un tros de l'entrevista que li van fer a Lovelock, que no vaig anar jo sola, vaig anar amb la Mercè i el Ricard, diguéssim, gràcies a ells, que eren amics del Lovelock. Vam anar just un any abans, mentre estàvem treballant amb el projecte, vam fer aquesta entrevista. Ara he triat un tros que a més m'agrada perquè parla de Gaia i inclou i menciona la Lynn, i penso que era un moment molt maco per posar-ho. I després, el mes d'octubre passat, ell va venir a Barcelona quan encara no havíem inaugurat, i li vam gravar un trosset que està a la introducció de l'exposició. I aquest mes d'octubre, com que ell havia de venir a veure-ho acabat i no vaig veure que segurament no vindria, vaig agafar molt material i me'n vaig anar a veure el mes d'octubre i estava fantàstic, la veritat és que té el cap claríssim i va ser un gust tornar a passar el dia amb ell. No li vaig fer ni una foto perquè vaig pensar ja, el vull deixar tranquil i vull que estiguem només xerrant. A veure, la primera cosa que us passaré és, a veure... Això és un trosset petit del vídeo de la introducció de Planeta Vida. I és molt bonic perquè crec que fa una descripció de Gaia tan clara que, bueno, us la volia posar. Com veieu, ell parla en anglès, està en aquesta rodona perquè en aquest vídeo hi ha altres científics abans, tots morts, perquè són científics que en la història de la ciència han canviat la concepció d'algunes coses, i normalment és un dibuix animat que parla, menys en el cas d'ell, que és una persona, perquè és el que està, de tots els que parlen, és el que està viu. I see Gaia as a great system made up of all of the rocks, the atmosphere, the air we breathe, the oceans, and every living thing, from the tiniest bacterium or virus to the great whales and redwood trees, and of course, including ourselves. That great system, all of them working together, none of them separately, has the amazing capacity to show most of the properties of a living organism. It self-regulates its climate and the composition of its atmosphere so as always to be fit for whatever is the life that's inhabiting at that time. Això és la primera cosa que us volia ensenyar perquè m'agrada molt aquesta, crec que és una definició claríssima i que introdueix molt bé l'exposició. Això ho puc agafar d'aquí, no? Després, en l'exposició, sobretot a la primera part, que és la biografia de la Terra, surten, hi ha moltes referències a la coevolució, diguéssim, de la Terra i de la vida, i només us volia ensenyar tres o quatre fotografies perquè us situeu. Alguns ja hi deveu haver estat, alguns vau anar al principi, si vau anar al principi us recomano que hi torneu perquè l'hem millorat bastant, però bueno, només us volia ensenyar, a veure, Vale, això és només un moment d'aquesta primera part de la biografia de la Terra, on hi ha peces molt destacades, algunes d'elles com a prova d'aquesta primera com va aparèixer la vida. Hi ha aquestes pantalles que estan també amb algunes notícies, molts d'aquestes
inclouen conceptes de la teoria de Gaia o de treball de la Lin o treball, bueno, la revolució de l'oxigen només són alguns exemples. Aquesta és una peça molt bonica de ferro bandat com a mostra, diguéssim, o com a prova de tot això. El Ricard és el que us ho explicaria millor, però ara no és això que us volia explicar, i això és perquè és la prova de que vam anar allà i l'entrevista, vam anar tots. Ell sempre parla de que jo vaig anar, però jo vaig anar perquè vaig anar amb ell. Que us vull ensenyar molt curta, és a dintre de l'exposició, en la biografia de la Terra, hi ha aquests vídeos que són molt bonics. Són uns vídeos que... Espera, és aquest? No. No. Aquest és... Bueno, aquests estan a dintre del que és la biografia de la Terra, cada una de les èpoques on hi ha, i el que aquí també es veu molt, s'intenta parlar de... No hi ha paraules, no hi ha so, és uns vídeos que estan projectats a la paret de l'exposició, i aquest concretament és un amb el que es parla del que passava a la Terra i com va sorgir la vida en aquell moment. No? I per tant, aquí també, doncs, diguéssim, sense explicar res, perquè està explicat en pantalles, en altres llocs, parla d'aquestes fumaroles als fons del mar i de moltes coses que després pots llegir allà, però aquí simplement és un vídeo que et deixa imaginar-te, pues, els principis de la vida. D'aquests vídeos n'hi ha uns quants i, diguéssim, permeten una lectura de la biografia de la Terra, que si no vols llegir, pues, també et va donant una idea de coses que van passant. Això només era per donar-vos un petit tast, i ara ho passarem al tros aquest de la... Bueno, ja no us ensenyo més perquè sé que anem molt curts de temps, però aquí hi ha, diguéssim, tot això, hi ha molta feina de científics juntament amb els, bueno, evidentment amb els comissaris i amb l'empresa que ha fet aquestes animacions. I per tant, tot el que veieu està tot molt contrastat i, bueno, ja, això ja està. I ara ja passarem a el que tu, el Ricard, vol veure. Ricard? No pateixis, que jo t'ho poso. A veure... Ah, it's a real pleasure. We will roll. Right, we are now rolling. So everything you say now is on tape. Okay, first question. Okay, thank you. Thank you for receiving us, this delegation from Barcelona, from New... Oh, it's a real pleasure. Not often enough. People in the Mediterranean will know you even better. Yeah. So. Okay, so I have some questions that you can... We talked for many, many years, and I know what are your opinions of this, but... This is a special occasion because we are going to organize something new. Our, based on the museum of the 19th century, we are going to Sikwote Museum. It right. would be. And you just told Anna that you start your ideas about this and about your love for nature through the museum. So this is like myself. Okay. So what is the collection and the exhibition will call Planet Life? Because it's the only characteristic that we now distinguish our right. home, our planet, from any other place in the universe. What do you think present Earth is so different from Venus and Mars? The Earth is quite unique among the planets of our solar system because it's the only one that has life on it. And it's not just the presence of life. The Moon had life on it when the astronauts were there. But that did nothing to the Moon. It was just a visitation. Once life comes to a planet and takes charge of it and spreads around it, it alters its course of history from that moment onwards. And the two of them live together. It's almost as if the house was a part of the life that's in it. And it goes on like that. And that is the world we now know. Okay. So now an easy question. What is life?
That's not an easy question, Ricardo. I'm not going to answer it because it's a question I've been trying to answer for a long, long time. And if you talk to other scientists, they all have definitions according to what science they belong to. The biologist will tell you, life, oh, that's quite simple. It's something that reproduces and corrects the errors of reproduction through natural selection. That's life. That's all it is. And you ask the physicist, and he will say, oh, well, it's something that uses energy in some peculiar way and somehow reduces its internal entropy as it does so. He doesn't understand what he's saying, and neither does anybody else. And the chemist will go on to a long account of various chemical reactions that take place in living systems. But none of they are all describing life. They're not explaining it. They're not saying what it is. And that's why I can't answer your question. I'm not clever enough to tell you what life is. In the future. So. Gaia is the Earth alive. In other words, it's that what I see as the great system of the rocks and the air we're breathing now and the oceans and all of the living things, from the tiny bacteria and the viruses that prey upon them, right the way up to the largest living things, the giant redwood trees and the whales and so on Earth. All of that form a single self-regulating system that always keeps the planet, the climate and the chemical composition of this Earth we live on right for life. It doesn't mean it's always the same, because it was different way back near the origins when oxygen was a poison and the air would not have had oxygen in it. But it's different now. It does have it. About 85% of life on Earth were only in microbes on Earth. What do you think is the microbes represent on Gaia, and what represent today, Gaia's today, the microorganisms? Oh, microorganisms are the vital infrastructure of Gaia and of the Earth. And our good friend Lynn Margulis, I think, was the first person really to point out just how important are microorganisms in all of the life that's around us. I think she often reminds us that one of us has 10 times as many species existing in our bodies as microorganisms as we have of our own cells. In other words, as we walk, we are a cell community that's walking, full of rich and diverse life forms, all of them microscopic. You say that this guy is a self-regulating system. The mechanisms are very clear. But why Gaia is not regulating CO2 and all the problems that humans are offering to Gaia? Oh, but it is. Gaia has been regulating CO2 for a long, long time and doing it very well. To be sure, the amount in the atmosphere varies over a few hundred parts per million, only a small amount, really. And the temperature varies over a range of at least 5 degrees Celsius. As the carbon dioxide goes up, the temperature goes up. As it goes down, the temperature goes down. That's why we have ice ages. But so far as Gaia's concerned, it's doing as well as you are. You and I are both self-regulating organisms. And we keep our temperatures pretty constant and good for life. But it doesn't stop our temperatures rising 5 degrees if we get a fever. Our whole system seems to think we need to raise it that much in order to get rid of the organisms that are attacking us. Look at Gaia in the same way. If it has an infestation with an organism like humans that are disturbing the surface of the planet, maybe it's raising its temperature in order to make it more difficult for us, but easier for it. You made a lot of predictions in which, and many of them are demonstrated. For instance, the interaction between the
sulfur gases in the plankton and regulation of the cloud, rain, etc., etc. But there are some others that you try to convince people, myself, scientists, and still are not demonstrated. What do you think about the Gaia influence of the plate tectonics? Why do you believe the plate tectonics is a Gaian phenomenon? I don't believe it. I don't believe any. I'm a scientist, and I've advanced a theory which is made up of a whole set of hypotheses. And some of these hypotheses are fairly easy to test. For example, the hypothesis that the elements that are abundant in the ocean but are needed for life, like sulfur and iodine, will be moved from the oceans to the land as gases when organisms in the ocean make them and they blow in the winds onto the land surface where they're needed. Now, that was a hypothesis in the 1960s, but I got the chance in the 1970s to try it, to test it, by going on a ship and measuring the gases that came from the ocean, and sure enough, it happens. And another scientist, Peter List, worked out what the rate of transfer was, and it was almost exactly what was needed by the organisms on the land. So there's an example of a prediction made, testing a hypothesis, and it was confirmed. And that's just one hypothesis that is supports Gaia. There are at least 10 of them, and most of them have been confirmed. But the one you mentioned, plate tectonics, does that have anything to do with it? Well, another scientist, a very famous geologist, Bruce Anderson, who was, I think, leader of the American Geophysical Union many years ago, said that but for life on Earth, there would be no plate tectonics. And then he went on to show that as the little tiny microorganisms on the edge of the continents in the ocean collected carbon dioxide from the water, they formed shells of calcium carbonate that fell to the bottom. And this rain of calcium carbonate to the bottom of the ocean changed the composition when it mixed with the basalt, the volcanic rock that the seafloor spreading was producing, and changed its composition into something called eclogite, which has a different density and makes the whole process of slipping under the continents easier. It acts both as a lubricant and as a density-changing medium. And he said that but for that biological process, the plate tectonics wouldn't happen. Well, so, Gaia's involved. Sí, ara tenim... Lynn no era solament una gran científica, sinó una gran divulgadora. I demostra el que moltes vegades hem dit, que era que per ser un bon divulgador doncs necessita ser un bon científic, no? Al revés. Una de les persones que més sap i més contacta és Mercè Piqueras, i tenim aquí, vols que passem o vols una classe de Lynn, un trosset de la Pompeu Fabra? Bona tarda a tothom i moltes gràcies per haver-me convidat de nou en aquest acte sobre Lynn Margulis. Bueno, només diré res, una miqueta, perquè el programa és molt, molt intens i hi ha molta cosa i hi ha gent que crec que pot parlar de coses més interessants, si bé la faceta de Lynn Margulis com a comunicadora crec que és força destacada. Lynn Margulis, quan era petita i li preguntaven què volia ser, ella deia que volia ser escriptora i exploradora. I bueno, van anar passant els anys i pot semblar doncs, que no va ser ni escriptora ni exploradora, que va ser una investigadora i que en el camp de la investigació doncs, va ser una gran científica. Però en el fons els seus somnis de petita es van complir perquè ella va explorar, el que passa que no va explorar potser el que ella pensava quan era petita, que era anar a explorar terres no sé, a l'Àfrica o alguns països així, sinó que les seves exploracions van ser en un món molt més petit, però no per això menys ric, que era el món dels microbis.
Perquè Lynn Margulis tenia... ella a la vegada s'ha sentit el Ricard que deia que era una mica barruera en el laboratori, no? Allò, però tenia gent molt bona i el que ella tenia és que sabia interpretar molt bé, o sigui, amb ella li donaven una... veia a través del microscopi, potser no sabia fer bé la preparació, però en canvi després allà sabia veure el que altres ulls no veien. I o sigui que va ser una gran exploradora, però d'un món petit. I escriptora, doncs també, perquè potser no va ser escriptora de novel·les, bueno, tot i que té hi ha un llibre de ficció seu, però va escriure al llarg de la seva vida, va escriure molt, i va escriure en registres molt diferents. La comunicació científica, això és una idea que no és meva, sinó que una vegada me la va dir el Ricard Guerrero, que és com una cinta de Moebius. O sigui, que sembla... tu la veus i sembla que tingui dues cares, però en el fons és una sola. O sigui, veus la comunicació científica, per una part veus la comunicació que es fa entre els científics per explicar doncs, la pròpia recerca, els articles que es publiquen en revistes científiques, i per altra hi ha la comunicació a la població general. Però és que el contingut, en el fons el contingut és el mateix, únicament és la manera d'explicar-ho, o sigui, perquè els receptors també són diferents. Doncs Lynn sabia molt bé, coneixia molt bé aquests dos tipus de comunicació. Va pertànyer a consells editorials de diverses revistes i, bueno, i sempre que era per aquí, a la revista International Microbiology, l'aprofitàvem perquè ens ajudés a revisar o repassar articles i així. I després la seva obra divulgadora, doncs, no cal dir que ha estat també molt, molt important, i no únicament en llibres, també feia... Jo l'he vista en tallers que feia per estudiants, formant professors. Aquí havia participat, aquí no ho sé, però allà sí, la idea del projecte Microcosmos que es feia als Estats Units, que era per introduir els microbis, la microbiologia en l'escola a tots els nivells, la va fer un deixeble seu, Douglas Zook, però ella hi participava de manera molt activa. I, bueno, doncs, això vull dir-vos, que va aconseguir el que ella havia pensat sempre de petita, de ser exploradora i escriptora. I ara penso, no vull entretenir més això, perquè hi ha molta teca encara, i deixo pas a la següent comunicació. Ah, no, la pel·lículeta. Sí, la de... Quin és? El 3A. Aquest és la classe aquella de la... Sí, doncs en l'any... devia ser cap al 93 o així, quan va començar el màster de comunicació científica de la Universitat Pompeu Fabra, doncs que la van convidar, era quan es feien aquí a prop, a la Rambla. I que només he de clicar i prou... Tengo planificado una cierta introducción de la idea de Gaia, que viene de comparación entre planetas y del espacio, el programa de espacio
de los Estados Unidos, de la URSS, bueno, ex-URSS, porque no es URSS hoy. Y al momento que tengo preguntas, por favor, porque vamos a tener un diálogo, no quiero dar conferencia, ya he dado mi conferencia hoy, por la mañana en la universidad, sobre microbiología y nada. Bueno, ¿podemos apagar la luz un poco? En Inglaterra, es con mi hijo, otro hijo, no el que está aquí hoy, hay otro hijo que está aquí. Pero ese es mi hijo que ya tiene 24 años, 25 años, entonces eso fue hace mucho. Pero en esta época, en los años 70, hay un solar, en la parte del sistema solar en la cual encontramos. Entonces tengo diapositivas, vamos a pasar y vamos a preguntar por qué el planeta Tierra, según yo, el planeta agua, porque eso debe ser el nombre de nuestro planeta, porque es diferente. Sí, 580 millones de años. 580 millones de años. Pero la verdad es la Mercurio, y se ve dos cosas en todos los planetas: volcanes y cráteres hechos por meteoritas. Cráteres meteoritos. Gracias. Aquí tenemos el planeta Venus, y es fascinante que los rusos han, bueno, nubes seguro, pero debajo de las nubes, y se ve Venera, bueno, al revés, pero no importa porque nadie lo puede leer, pero es Venera, y se ve sobre la superficie de Marte, de órbito, se ve perfectamente cosas que fueron ríos, pero sobre se encuentran cráteres como este. Bueno, tú puedes mostrar que sí, cráteres. Son cráteres de meteoritas sobre el planeta Marte. Y aquí se ve desde aterrizado Vikingo. Eso es una de las fotos del planeta Marte desde el principio. Y se ve regolito, que quiere decir pedacitos de roca. Pero sabemos que todos estos planetas han tenido la misma historia. No sé si us heu fixat com era, perquè entra amb uns, com correspon a tota dona, amb uns passos darrere de l'home, que és el que han de fer totes les dones, i acaba fent-se la reina del mambo, i ha dominat el sos, una cosa impressionant, com sabeu. Bé, llavors, doncs, seriosament, ara ens toca parlar de l'origen de la vida, en la qual clarament va tenir una intervenció molt, molt eficaç, va pertànyer a NASA durant molts anys, i la persona que més sap d'això és el Juli Peretó, professor de bioquímica de la Universitat de València, a la qual estem molt agraïts que ha vingut, i el membre de l'Institut també. Moltes gràcies per la invitació a participar en aquest simposi. Bé, resulta especialment emocionant, doncs, recordar, veure aquestes imatges, recordar el to de veu, l'estil, la frescura, no?, amb la que l'Alín parlava i comunicava. I jo m'atendré al guió. Quan Ricard em va proposar de venir, em va suggerir que em referira a les idees de l'Alín sobre l'origen de la vida, i per tant, molt disciplinadament, he rellegit els fragments de tres llibres de l'Alín que estan disponibles en català, a més, que són Què és la vida, Microcosmos i Els inicis de la vida. Els inicis de la vida, la Mercè Piqueras coneix molt bé la versió catalana, perquè ella en va ser principal responsable. I en aquests tres llibres trobem idees clau sobre el pensament de l'Alín respecte a l'origen de la vida. Òbviament, ell havia de tractar el tema, perquè tractant el tema de l'evolució celular s'ha de preguntar-ho de l'origen d'aquestes cèl·lules, de l'origen de la pròpia vida. I el que he fet és recollir algunes frases agafades d'algun d'aquests tres llibres
i presentar-vos frases literals de la Lin, escrites per la Lin, per a construir aquesta ideologia, per dir-ho així, sobre l'origen de la vida. Evidentment, quan diem origen de la vida, ens estem referint a aquesta primera gran transició que diferencia el planeta Terra d'altres planetes del sistema solar, com aquí molt bé s'ha explicat repetidament per Lovelock i per la mateixa Lin, aquesta transició de la geoquímica a la bioquímica, aquesta transició d'una química mineral, purament mineral, a una química peculiar, amb totes les propietats que li vulguem descriure i atribuir. I aquesta frase ja marca, diguem-ne, uns límits molt clars de quin és el pensament de la Lin. Fa 4.000 milions d'anys va aparèixer la vida sobre la Terra quan la matèria emprengué una direcció diferent, és a dir, que aquesta transició de la geoquímica a la bioquímica. Els orígens de la vida són un secret que espera ser desxifrat per químics amb prou talent. En aquesta frase, jo crec que la Lin està dient-nos quina és la seva filiació intel·lectual, quina és la seva filiació filosòfica sobre l'origen de la vida. És una filiació estrictament materialista, és una filiació estrictament científica i, a més, en la pura tradició darwinista. Aquí he agafat una frase de Darwin que se pot trobar en les pàgines que ell va arrencar dels quaderns de notes quan estava preparant l'origen de les espècies, on parla de la relació íntima i directa entre la química i la vida i, per tant, que això fa que la generació espontània no siga improbable. Aquest és un estil una mica recargolat del Darwin, però que ens està dient, en la terminologia de l'època del segle XIX, la generació espontània és possible, malgrat el que puga després dir Pasteur. En aquesta tradició purament materialista i evolucionista, doncs, estan els precedents científics de Lynn Margulis, que ella agafa directament i cita en els seus llibres i reconeix com a precursors, per una banda el bioquímic rus Alexander Oparin, per una altra banda el biòleg John Haldane, que de manera independent en els anys 20 del segle passat van proposar un esquema estrictament científic i, per tant, un esquema que abandonava per sempre la pura especulació sobre l'origen de la vida, com havia estat fins a aquest moment, i encetava l'estudi empíric, l'estudi experimental de l'origen de la vida. Particularment a partir del llibre sobre l'origen de la vida d'Oparin de l'any 36 en rus, en 38 traduït a l'anglès, que és l'obra a través de la qual es dona a conèixer aquestes idees en Occident. I l'obra que permetrà, després de la Segona Guerra Mundial, quan la gent ja podia pensar en segons quines coses, abordar empíricament el problema, i el primer que ho fa és Stanley Miller, en la Universitat de Chicago, i molts altres li seguiran perquè ell inaugura realment un autèntic programa de recerca en origen de la vida que coneguem com química prebiòtica. És una extensió de la química orgànica experimental de tractar de reproduir els processos químics que haurien ocorregut en la Terra primitiva. Per tant, aquesta frase, la vida és la transmutació astronòmicament local de l'aire, l'aigua i el sol en les cèl·lules, és una extensió d'aquesta idea química de l'origen de la vida, i aquesta altra frase que he triat, la conclusió innegable, després de tota la inauguració de la química prebiòtica en els anys 50, després vindrien els experiments de Joan Oró en els 60, etc. Tret aquesta imatge que amablement me va cedir la Mercè Piqueras, d'aquell sobre, que això és una peça de col·leccionista, no? Perquè és el sobre del segell del Joan Oró, però amb la efígie del Stanley Miller. A ells els haguera divertit molt aquesta confusió, no? Però m'encanta aquesta imatge. Doncs la conclusió innegable era que, si no la vida, almenys la matèria de la vida es genera de manera espontània. És a dir, tots els ingredients necessaris, tots els ingredients químics necessaris per a l'origen de la vida, òbviament estaven a la Terra primitiva, independentment del seu origen còsmic o local en processos químics, en l'atmosfera, en el mar, etc. Abans de la cèl·lula, potser no es podia distingir entre vida i no vida. Aquesta és una frase curta, però molt significativa del pensament de la Lin. I després afegiré una mica més d'això. S'entronca directament amb la tradició, podríem dir, autopoiètica. És una idea que van desenvolupar dos científics xilens, Humberto Maturana i Varela, que
en l'any 73 proposen per primera vegada en un llibre publicat en espanyol que després se traduiria a l'anglès, aquesta idea d'autoconstrucció com un dels ingredients, diguem-ne, mínim, un requeriment mínim per a la definició de vida. Lin fa referència a aquestes aportacions en els seus llibres, òbviament, i s'apunta directament a aquesta idea de que en el principi va ser la cèl·lula. És a dir, allò important per a l'inici dels processos biològics seria la compartimentació en petites bombolles moleculars constituïdes per molècules que ja hi haurien en la Terra primitiva, que fins i tot trobem en els meteorits, molècules que espontàniament formen aquestes vesícules en medi aquós. Fa referència a Lin també als treballs de persones com Manfred Eigen i Sol Spiegelman, que van fer en els anys 60-70 incursions empíriques o teòriques a l'aparició de la informació genètica i l'evolució de molècules que se poden replicar, que tenen informació digitalitzada que pot ser replicada. Però, òbviament, aquest és un ingredient important, òbviament, de la transmissió de la informació genètica i de l'origen de la informació genètica, però per a ella la importància que té la cèl·lula és evident. És a dir, que seria com que sí, és evident que després la informació genètica ha d'introduir-se, però en un context celular. Jo crec que això és molt important perquè se separa prou de la majoria de les idees que avui en dia tenim que circulen sobre l'origen de la vida. Una altra frase que he triat és aquesta. És probable que l'RNA es formés primer. És una frase molt curta que condensa la idea de que dels elements que constitueixen la gran triada de la transmissió de la informació en les cèl·lules, el DNA, l'RNA i la proteïna, dels tres, el primer, amb tota seguretat, seria l'RNA. L'esquema que he posat aquí dalt és l'esquema de l'anomenat dogma central de la biologia molecular, que hi ha molta confusió al respecte. El que va dir Crick quan ho va proposar en l'any 58 és simplement que de totes les fletxes que podem imaginar aquí de transferència d'informació no ne surt cap de la proteïna, és a dir, cap informació pot sortir de la forma química de proteïna cap a alguna de les altres, sempre és unidireccional el flux d'informació a la proteïna, i això és el dogma central. No hi ha excepcions, ningú ha trobat una excepció al dogma central. No és cert que la transcripció reversa i coses així són excepcions, no és cert. El dogma central no ha estat violat, ningú ha trobat cap excepció, i la solució a què va ser primer, perquè avui en dia tot depèn de tot, òbviament, la replicació i la transcripció i la traducció depenen de la presència de proteïnes, per tant, com va començar tota aquesta complexitat, la solució va venir primer des d'un àmbit purament teòric, amb autors, entre altres, de Leslie Orgel, el mateix Francis Crick i Carl Woese, en els anys 60 ja van arribar a la conclusió que si l'RNA fos capaç de catalitzar reaccions, el problema estaria resolt, i això en els anys 80 es va poder demostrar. L'RNA és capaç de catalitzar reaccions, i amb aquesta doble vessant de molècula informativa i molècula catalítica, aparentment va quedar resolt el problema, tot i que l'aparició prebiòtica de l'RNA encara és un misteri. I per tant, com molt gràficament va dir Jerry Joyce i el mateix Leslie Orgel, el que era el somni dels biòlegs moleculars en resoldre aquest dilema es va convertir en el malson dels químics prebiòtics perquè no tenim una bona explicació de l'origen de l'RNA. En qualsevol cas, des de l'origen de la vida fins a l'avantpassat comú de tots els sers, com s'expressa en aquest esquema gràficament, les common ancestors, l'ancestre comú de tots els llinatges cel·lulars, doncs hi hauria aquesta transició que pot ser que en el temps no durarà molts milions d'anys, però sí que representa una successió d'increment de complexitat molt remarcable, incloent l'origen del codi genètic. La cèl·lula és l'estructura autopoètica més petita que actualment coneguem, la unitat mínima capaç d'autoorganitzar el seu metabolisme incessantment. Aquest també és una idea central amb aquest pensament de la Lin. I aquí el que us proposa és simplement remarcar que els que podríem dir els tres subsistemes que podem reconèixer en les cèl·lules contemporànies com són la capacitat de generar membranes a partir de membranes, la capacitat de generar àcids nucleics a partir d'àcids nucleics,
la capacitat de generar molècules petites, metabolits, a partir d'altres metabolits o d'ells mateixos. El tret comú que tenen aquests subsistemes és l'autocatàlisi, una propietat mínima de qualsevol sistema bioquímic. I aquesta autocatàlisi que podem veure representada en la replicació dels àcids nucleics, en la reproducció de les cèl·lules, en la síntesi catalítica de molècules com el propi ATP, tot això està reunit en la cèl·lula. Diguem-ne que són propietats que podem estudiar per separat, però que trobem reunides en una cèl·lula mínima, una cèl·lula de vida lliure mínima, la versió mínima que podem tindre de la vida és una cèl·lula, no tenim cap exemple, com ella ha remarcat en moltes ocasions, no tenim cap exemple mínim de vida que no siga una cèl·lula, més enllà, més per sota de la cèl·lula, no té aquests ingredients, doncs representa, diguem-ne, les propietats que, com molt gràficament deia fa un moment Lovelock, evidentment, una vegada ens vam reunir un físic, un bioquímic, això sembla un acudit, un físic, un bioquímic i un filòsof es van reunir a definir la vida i entre els tres no eren més intel·ligents que Lovelock i, per tant, van arribar a una definició que tracta de capturar aquesta idea d'autoconstrucció i evolució. Perquè per a nosaltres, i en això coincidiríem plenament amb la proposta de Lalín, són dos característiques dels sers vius que serien, per a nosaltres, universals. Qualsevol forma de vida hauria de reunir aquestes dues propietats. Els organismes són finestres metabòliques amb vistes als orígens de la vida. Aquí jo, si tinguera temps, discutiria molt amb Lalín, perquè crec que, i amb això ella coincideix plenament amb propostes molt sòlides i molt ben argumentades per una banda de Harold Morowitz, que té un llibre meravellós que es diu Beginnings of Cellular Life, que té un subtítol que és, diguem, una glossa d'aquesta frase, Metabolism Recapitulates Biogenesis, la recapitulació de l'origen de la vida a través del metabolisme, o el mateix Christian de Dieu, que en diverses obres, en particular en Singularities, fa aquesta reflexió de la continuïtat, del principi de continuïtat entre els processos prebiòtics i el metabolisme. Jo tinc els meus dubtes, però sí que tinc clar que l'estudi del metabolisme és una finestra oberta a l'origen de l'evolució celular, si no a l'origen de la vida, sí a l'avantpassat comú universal, que seria, diguem-ne, una frontera difícil de traspassar i d'arribar a les fases prebiòtiques. Aquí sempre hi ha com un gran abisme que probablement epistemològicament serà difícil que algun dia puguem salvar. És a dir, de la comparació dels sers actuals podríem arribar a fases inicials de l'evolució celular, però anar més enllà probablement en aquesta direcció siga difícil de fer. És possible que abans que acabi el segle XX una cèl·lula viva siga generada espontàniament en el tub d'assaig. Bueno, hem descobert una cosa que l'IN no va encertar, suposo que moltes altres també. Ara podríem dir, és possible que abans que acabi el segle XXI, jo espero poder veure, avui en dia estem més a prop que mai d'això. És a dir, evidentment, els humans hem somiat sempre i hem fet fantasia sobre això, no? Si Viktor Frankenstein ho va intentar, agafant trossos de persones mortes i reconstruint un cos, un altre personatge literari que també es diu Víctor, significativament d'un novel·lista holandès molt bo que es deia Harry Mulisch, ho va tractar de fer a la manera que els químics contemporanis tracten de fer-ho, si això és químics prou espavilats, prou llestos que deia Lalín, doncs tractar de reconstruir, si més no, els subsistemes que reconeguem en les cèl·lules. Avui en dia tenim exemples de vesícules lipídiques que contenen àcids nucleics que s'autorepliquen. Per alguns això ja és un sistema químic molt a prop del que seria un sistema viu. Com dia Lovelock també, depèn a qui li preguntes, això estarà viu o no. Però sí, la química dels embolcalls de les vesícules lipídiques encara ens dona moltíssimes sorpreses. Treballs de Jack Szostak, per exemple, on està a Harvard, són fantàstics en aquest sentit. Del protometabolisme, del que serien els cicles metabòlics més primitius, no en tenim ni idea. De replicadors també hi ha molts sistemes experimentals. I la combinació d'aquests subsistemes en el tub d'assaig
És una cosa que s'està fent, com dic, vesícules en replicadors amb èxit, les tres coses encara no ho sabem. Lynn Margulis com a inspiració, només molt breument. Freeman Dyson té un llibre que es va traduir al castellà, Los orígenes de la vida, que és clarament el plural en el títol, és molt significatiu perquè ell parla de dos orígens de la vida. L'origen de la informació genètica i l'origen del metabolisme per separat. I com a resultat de la inspiració de la idea de simbiosi de Lynn Margulis, ell proposa que aquests dos orígens quedarien reunits en les cèl·lules primitives. He posat aquí un paràgraf que no vaig a llegir per falta de temps, però recomano la lectura d'aquest llibre. És un llibre molt suggerent, en moltes coses probablement ja no siga molt acurat, però sí té un valor important i en aquest cas hi ha una referència directa al pensament de Lynn Margulis com a model inspirador. I esta setmana ens acaba d'arribar l'últim número de la revista The Scientist, que està dedicat a l'origen de la vida, i m'ha vingut molt bé, primer perquè la fotografia de la dreta, el dibuix de la dreta, que està agafat de l'article principal del monogràfic, en ve molt bé per a parlar, per acabar, del mite de les molècules vivents. És una cosa a la que estaria d'acord, totalment d'acord, Lynn, de desacreditar. Seria la reducció molecular del neodarwinisme. No existeixen les molècules vivents. Més enllà de la cèl·lula no hi ha res que puguem qualificar de viu i, per tant, tots els autors que contemporàniament parlen de l'origen de l'RNA en el mar primitiu, com està pintat aquí en aquest dibuix, això és una fal·làcia. Des del punt de vista químic i bioquímic és una fal·làcia. I totes les frases que hi han recollides aquí són un destacat de l'article principal en el que hi ha quatre autors coneguts, famosos, que se dediquen a això, i ningú dels quatre parla de les cèl·lules. Si me posaran una pistola en el cap, diria que la vida és... I les cèl·lules no estan. En el millor dels casos estan implícitament, però aquesta frase tan contundent de la Lynn de que en l'origen foren les cèl·lules no apareix en el pensament de la majoria de científics que avui en dia treballen en el camp, desgraciadament. La vida és la representació, la presència de químiques passades dels ambients de la primitiva Terra que, per efecte de la mateixa vida, es van transformar en els ambients de la Terra moderna. És a dir, aquesta transició de la geoquímica a la bioquímica que va ocórrer fa 4.000 milions d'anys, immediatament va tindre un retorn, una retroalimentació. La bioquímica va influir immediatament, de manera immediata, sobre la geoquímica. I com s'acaba de veure fa un moment, en els diferents vídeos que hem vist, la formació d'oxigen per la fotosíntesi i l'impacte que va tenir això sobre la geologia i sobre la pròpia biologia, etc. És a dir, seria prolix ara referir-se a tots els exemples, però evidentment, escoltant a la Lynn i també al Lovelock, tenim moltíssims exemples d'aquesta fletxa contrària en el que immediatament la vida ha influït sobre el propi planeta que l'ha engendrada. Vull que acabar només amb aquestes dues fotografies, que són uns records molt bonics per a mi, perquè són de les diferents ocasions que la Lynn ens va visitar a València. Doncs, en l'any 1994, amb motiu del centenari d'Oparin, organitzarem un curs. Aquí està l'Antonio Lazcano, que em va ajudar a organitzar-lo, però està el Joan Oró, el Stanley Miller i la Lynn. I després, més recentment, en 2009, no sols no li feia res no fotografiar-se amb el Darwin, sinó que va demanar de fotografiar-se amb, com deia ella, amb Papa Darwin. Moltes gràcies per la vostra atenció. La persona que jo crec que d'aquí, d'aquesta sala, fa 1.000 anys que va tenir contacte amb la Lynn és Marta Estar. Quan era molt joveneta, va fer un curs a Woodshall, va anar allà, Doncs no és la primera, Isabel va conèixer la Lynn després de conèixer-me a mi, però va ser la que més contacte va tenir, perquè lògicament doncs congeniaven molt i potser de l'Ajuntament amb la Carme, xica, doncs, eren les persones que més intimitat i més confidències es devien fer entre dones i que sap moltes més coses que les que puc saber jo. Jo crec que la Isabel pot parlar no solament d'ecologia microbiana, sinó de com era Lynn Margulis íntima. Hola, bona tarda. Doncs, semblaven assaltar, però no, encara. Encara retorno.
Per mi és, com sempre, un plaer poder parlar de la Lynn Margulis, de la seva obra i de, sobretot, el contacte tan intens que vam tenir durant molts anys de la meva vida. I sí que és veritat que aquesta vegada no hem de parlar tant de la qüestió sentimental, que és molt forta sempre que parlem d'ella, perquè és una pèrdua molt gran i molt sentida, perquè amb la recomanació del programa que ens ha donat el Ricard Guerrero i també de la Carmen Chica, era una mica parlar també de lo que ens va unir amb ella quan a la recerca. Per això he triat una part molt important de la recerca que vam fer, no només jo, sinó també la doctora Núria Gajo, que no ha pogut venir, li hagués encantat d'estar aquí també el dia d'avui, és tot el que va succeir en relació a les bactèries predadores que ara explicaré i la bactèria més important que vam trobar en el llac Cisó, que és Chromatium, que ara està classificada taxonòmicament diferent, però que jo continuaré dient-li amb el nom que vam trobar llavors, no? El títol és Ecologia microbiana i ecologia macrobiana. I aquí s'ha parlat molt bé de que la Lynn Margulis en els seus principis és una gran biòloga i que es va fer una excel·lent microbiòloga per influència, potser, sobretot el contacte que va tenir amb el Ricard Guerrero, però a mi em va passar al revés. Jo vaig fer microbiologia, però amb la idea de fer microbiologia. I després de conèixer-la amb ella, em vaig adorar la biologia. Era una persona tan vital, tenia uns coneixements tan grans que no et deixava veure res en petit detall, sinó que ho extrapolava a lo gran, no? Us posaré la primera imatge, que és un recordatori. Si podem baixar les llums perquè tenir una mica més contrast. A ningú li sorprendrà aquesta imatge, molts d'aquí la coneixeu molt bé, és la famosa llacuna del Cisó, que és una llacuna que és no és de color vermell, però que en una època determinada va agafar aquesta coloració i que està situada en el sistema càrstic de Banyoles. Quan vam començar la recerca, aquest que està a la barqueta és en Carles Avellà, el Ricard Guerrero ens havia dit a nosaltres, era el nostre director de tesis, que impulsava tota la línia de l'ecologia microbiana i es delimitaven una mica les funcions que faríem cadascú. I la meva va ser, sobretot, treballar amb microscopia. La microscopia electrònica no s'havia fet d'aquests tipus d'ambients i em vaig dedicar a la microscopia electrònica, que després m'ha acompanyat durant tota la meva recerca. També la llacuna del Cisó és molt especial, està en el sistema càrstic de Banyoles i és especial en el sentit de que al ser una petita llacuna i tenir unes condicions d'anaerobiosis en aquella època molt importants de manca d'oxigen, feia que la bactèria aquesta dominant, que era Chromatium, trobés les condicions idònies per créixer en un ambient il·luminat, ric en sulfhídric, que provenia dels sulfats dels sediments i que les bactèries sulfats reductores convertien en sulfhídric. Aquesta imatge, després l'havíem vist reproduïda en congressos amb gent que no teníem cap contacte perquè havia donat la volta al món per lo espectacular que era. No és normal veure una cosa així. També la poso per explicar l'odorillo que era la vida de l'investigador, no? Aquí teniu el Carles Avellà fent aigües, pràcticament, amb aigües sulfuroses, perquè, a més, aquesta barca, aquesta i d'altres, que ens havíem comprat amb els dinerets de tots, doncs es foradava. I cada vegada l'havíem de buidar. Al principi la campanya era molt dura perquè el que fèiem era un reconeixement exhaustiu de les llacunes del sistema aquest càrstic de Banyoles, a part del llac de Banyoles, i aquestes llacunes estaven molt disperses i anàvem amb tropel a fer la recerca, no? A buscar mostres. I al principi, a més, anàvem cada 15 dies. I quan acabàvem estàvem exhaust i llavors anàvem al restaurant per refer-nos una miqueta i ens havíem de posar a colònia perquè fèiem una puda de sulfhídric que no es podia suportar, no? Però bueno, és aquesta part també molt agradable de la recerca perquè es vivia molt comunitàriament. Això de la bata bota ha sigut molt important per nosaltres perquè ens ha permès també gaudir d'estar en comú i d'establir llaços familiars molt importants. Entro de ple en aquesta part tan interessant de la recerca perquè aquí és on realment va haver-hi la relació més forta amb la professora Lynn Margulis, que ja tenia molt bona relació amb el Ricard Guerrero.
Això és un fet fortuït perquè després de treballar en el sistema càrstic de Banyoles ho vam fer extensiu i vam anar també a l'Estanya i en aquest llac també vam mostrejar. I com que veníem carregadíssims de mostres i gairebé quan acabàvem ja havíem de tornar a mostrejar i tot això, doncs, a vegades les abandonàvem una miqueta. I això és el que va passar, que vam abandonar en una botella de rucs, que és de creixement de cultius cel·lulars, vam abandonar una mostra. I per sorpresa nostra, al cap de mesos, van tornar-la a mirar i van veure que havien aparegut unes calbes de lisi, que en principi ja ens van interessar molt perquè aquesta era la bactèria dominant, en el llac Cisó també, i perquè dels bacteris fototròfics en oxigènics pràcticament no hi havia bibliografia informativa de que hi poguessin haver-hi ni virus, ni bacteris, ni res que les pogués atacar. El fet era degut a que hi havia molta dificultat que aquests bacteris poguessin créixer en placa. Això ho vam lograr en el mateix laboratori nostre de ecologia microbiana anys després, amb el treball de la Balbina Nogales, quan vam introduir en els cultius d'aquests microorganismes la tiocetamida en gerres d'anaerobiosi. Havíem llegit que aquesta tiocetamida el que feia era desprendre el sulfhídric molt lentament quan estava en presència de clorhídric i això feia que aquests microorganismes molt exigents sempre tinguessin sulfhídric pel seu creixement. Però fins a llavors era realment molt difícil aconseguir-ho i per tant interessava molt, no s'havien fet experiments d'aquest estil. No? Comencem llavors amb la Núria Gajo, doncs intentar, ella, en aquells moments jo també li dirigia la tesi amb ella i el Ricard me l'havia dirigit a mi, jo l'estava dirigint amb ella i vam intentar pujar el títol. Per la meva experiència en microscopia electrònica seria que per molt que rasquéssim quatre calbes de lisi i ens les miréssim per microscopia electrònica no veuríem res, ni que fossin virus ni que fossin una altra cosa, perquè es necessita un títol molt alt per realment tenir alguna possible identificació. Així que vam intentar fer aquesta mena de sàndwich perquè havíem de crear les condicions d'anaerobiosi i filtràvem el cromàtium i després filtràvem l'enriquiment que havíem aconseguit d'aquelles calbes de lisi i posàvem una agar per sobre per crear aquestes condicions. I amb el temps vèiem que aquestes calbes anaven augmentant. Quan vam veure que ja en teníem suficient, com perquè realment estigués pràcticament tot fos una calba, o sigui que realment hi hagués molta quantitat del que fos, perquè no en teníem ni idea, és quan vam fer la preparació per mirar-ho per microscopia electrònica. De fet, si no era per virus, l'única informació que teníem, no, de microorganisme capaç d'atacar amb un altre microorganisme era el cas del Delovibrio, que feia molts anys que ja es coneixia la seva existència i que el que té és aquesta capacitat de penetrar dins de la cèl·lula, col·locar-se dins de l'espai periplasmàtic entre paret i membrana i allà, de manera no controlada, dividir-se sense formar septes, formant aquesta espècie de botifarreta, perquè és molt llarg, fins que s'accepta llisant la cèl·lula i deixant una calba de lisis. Aquestes calbes eren molt similars a les dels virus i, per tant, podíem optar a que fos una bactèria predadora o que fos també un virus, el que nosaltres teníem entre mans. No? I el que trobem és, per microscopia electrònica d'escàning, comencem a veure que es tracta de la bactèria que deia hospedadora, que en aquest cas seria el cromàtium, envoltada d'altres microorganismes. No sé si aquí s'aprecia, però allà es veu aquest bunyet, no? Que sembla que està adherit a la bactèria, que no es pot jutjar que això sigui per precipitació al fer la preparació per microscopia electrònica d'escàning. I el que veiem és que hi ha una possibilitat de que estigui adherit o de que estigui penetrant. Per escàning no dona més la cosa perquè sempre es veu externament. Aquesta és una imatge similar, o sigui, sabem que hi ha un contacte, comencem a pensar ja que no és un virus, sinó que el que tenim és un bacteri que és capaç de predar, o sigui, atacar a la bactèria hoste i llisar-la provocant aquestes calbes de lisi. Aquesta va ser la primera imatge i aquí també això va ser molt bonic de veure, no havíem vist una cosa similar. Al fer els talls per microscopia electrònica descobrim que el responsable és un bacteri que s'adhereix per una mena d'exopolisacàrid a la cèl·lula hoste i que externament la llisa, o sigui, es nodreix de la cèl·lula hoste. Aquesta bactèria va venir el moment que la vam caracteritzar, no m'estendré molt per qüestions de temps,
però li havíem de posar nom i, clar, no hi havia molt per escollir en aquell moment perquè o era de l'Ovidio, que tampoc no era, no atacava periplasmàticament, es quedava fora, no?, per actuar sobre l'hospedadora i no teníem molta referència, però sí que en teníem una. Teníem el que havien publicat Gromov i Mankeva, que havien, cap a l'any 72, van publicar un article en el qual uns bacteris similars atacaven a una microalga, que era Chlorella. I ells, com que eren els primers que havien trobat un microorganisme que no fos de l'Ovibrio, que pogués fer alguna cosa similar, li van posar el nom de l'Ovibrio Chlorella borus. Però una vegada fet això, perquè es menjava l'alga i també feia una calva d'Elisi, però una vegada fet això, Mortimer Stark, que era el pare dels de l'Ovibrios, va dir en una altra publicació, el 78, que estava molt bé, però que no es podia publicar d'aquesta manera perquè no es tractava d'un de l'Ovibrio, era la característica més important del de l'Ovibrio. Amb la qual cosa va deixar així, però els russos pues, no els van portar i van dir vale, pues, l'article queda igual de bé, però li canviarem el nom. I se'ls va acudir posar vampiro, de succió de fora, vampiro-vibrio, en el cas d'ells perquè era un vibri. Amb la qual cosa nosaltres ja teníem un precedent i no ens vam poder escapar de vampiritzar també i utilitzar el mateix nom i llavors hi vam haver de posar vampirococcus, no? Perquè en el nostre cas sí que era, tenia aquesta forma de coc, aquesta elongació tan especial. Per aquí ja estàvem superinteressades en continuar amb aquest tipus de recerca, volíem aïllar-lo, aconseguir a veure altres característiques, perquè el de l'Ovibrio sí que en alguns casos fa una fase a part amb cultiu exènic i això va permetre que es pogués saber moltes coses sobre de l'Ovibrio i per tant perseguíem el mateix. I aquí va venir el més espectacular de tot, amb una etapa de la recerca que no oblidaré perquè han passat coses molt importants durant tota la recerca de la meva vida, com us haurà passat a tots vosaltres i als més joves que també s'hi trobaran, però això va ser molt espectacular, perquè buscant un vam trobar l'altre, vam trobar un altre bacteri que era capaç, aquí es veu en el de dalt, aquesta és la imatge del millor, és molt difícil trobar una cosa així, va ser molta casualitat també, penetrant, o sigui, trencant la paret celular i la membrana citoplasmàtica de la cèl·lula hoste, en aquest cas que era cromàtium, i entrar en el seu interior. I es veu a continuació com acaba reproduint-se a dintre i llisant completament la cèl·lula. Per microscopia òptica es veia alguna cosa similar a el que es veu a dalt, no? No es pot dir res sobre això, només es veuen els bastonets que s'hi apropen, però no pots dir d'aquí que hi hagi una predació interna. No hi havia, i fins a aquest moment que jo sàpiga, no hi havia cap model que fos similar a aquest, d'un microorganisme que pogués penetrar i trencar paret i membrana. Evidentment sabíem que estàvem en una situació important, que això era únic, i aquí sí que va tenir un paper predominant la professora Lynn Margulis. Ella, amb el seu entusiasme habitual, que tot li agradava, tot li entusiasmava i tot li interessava, ens va fer amb molta ajuda amb el coneixement d'aquesta relació entre predador-presa i a la vegada també amb la seva teoria de la endosimbiosis i la necessitat també de tenir exemples en els quals un microorganisme hagués pogut ser capaç, per exemple, d'atacar amb un altre fins a lo millor fent una relació estable que fos de simbiosi, era un granet de sorra més interessant que també podia contribuir en aquesta teoria, no? Perquè potser, això també es diu, la vida podia haver començat en plan de predació, però després d'aquesta predació, tenim exemples avui en dia que també funcionen, es fa estable en un moment determinat i el bacteri que ha penetrat perd moltes de les seves característiques, com ja sabeu. I això seria l'equivalent, no, de la seva teoria tan provada ja amb el que fa relació almenys als plastidis i els mitocondris. Aquesta ja és una fase molt avançada, pràcticament cromàtium està llisat, es veu perfectament que tot domina Adaptobacter, perquè aquest és el nom que li vam donar a la bactèria, i pràcticament llisa per complet la cèl·lula hoste. Encara hi ha dubtes i coses que no hem sabut interpretar perquè després això es va abandonar i també explicaré breument per què, de que aquestes inclusions que no són de polibeta hidroxialcanoats, que són molt característiques en les cèl·lules, aquestes inclusions poc electrodenses, sempre se situaven en els pols del Adaptobacter quan anava a atacar i vam fer la presumpció de que potser es tractava de bosses d'enzims per poder trencar la paret i la membrana, però això no ho vam poder demostrar.
Aquest és el dibuix basant-se en les imatges de microscopia electrònica i explicant el cicle lític que va fer la Núria Gajo com a conseqüència d'aquesta recerca. I el model ja eren tres, no? Hi havia tres models de predació. El model de dalt de tot seria el de l'Actobacter, que trenca la paret i la membrana i es reprodueix en l'interior. El del mig seria el cas del Delovibrio, que està en l'espai periplasmàtic. I l'altre seria el del cas del Vampirococcus, que abans he comentat, que és un epibion des de fora. Hi ha poques referències més de bacteris que siguin predadors. Està també Micavibrio, Encifer, per exemple, que són altres microorganismes, però que també ataquen externament. No hi ha, en cap cas, penetració. Això va ser una etapa molt bona, de moltes publicacions, de difusió dels resultats que havíem obtingut, i com a nota curiosa també, perquè també se'n va fer ressò la premsa, i sobretot perquè quan hi havia la Lynn Margulis per entremig, doncs la premsa en seguida trucava, entrevistes i diaris, i aquí ara ensenyaré també, abans han sortit jovenets, doncs aquí també estem jovenets, el Ricard Guerrero i jo, amb aquesta fotografia que va estar bé, però ens va posar els pèls de punta, perquè el que deia era que científics espanyols havien descobert la bactèria depredadora del llac de Banyoles, amb la qual cosa, jo, quan ho vam veure, ens va semblar que el monstre de Lago Ness, no? Això no anava per aquí. Però bueno, va ser una etapa, la veritat és que molt, molt interessant. I molt interessant, això sí que va ser, com deia la Lynn, que sempre les seves paraules més preferides eren «es fantástico» i «es fascinante», això va ser fascinant, perquè ens va caure a les mans, bueno, tu sabràs millor que jo, perquè crec que això m'ho va passar el Ricard, un dibuix del Babendang del 1924. I era molt curiós perquè en aquest dibuix el que es veu és un cromàtium també, en aquest cas era Barmingui, el que ell estava estudiant, i es veia com hi havia tota una mena de protuberàncies en aquest cromàtium que ell, en el seu coneixement de l'època i perquè no podia arribar més lluny, el que va descriure era que, i a més ho donava en detall, deia que amb nits tormentoses i amb circumstàncies molt especials, el que passava és que, bueno, que el cromàtium es reproduïa com un boig, però per gemació, perquè va atribuir aquests voltets a una gemació com si fos una patata. No podia arribar més lluny, no hi havia microscopia com per poder tallar i per poder veure si realment havia entrat. I dic que ho trobo fascinant perquè aquesta és una de les coses que trobo que són molt apassionants en la ciència. Aquesta xarxa que es crea entre els científics, no només en els coetanis de l'època, sinó també als llarg dels temps. O sigui, aconseguir que una persona ha començat una cosa, l'ha hagut de deixar. Nosaltres també vam haver de deixar aquesta recerca, no perquè no consideréssim que fos interessantíssima, sinó perquè ja sabeu la pressió que hi ha de que si una cosa no és productiva, doncs no pots demanar ajuts, i llavors vam passar a una altra etapa, però algú la retrobarà segurament i amb una tecnologia diferent i es podrà continuar. No? I aquesta és la part que trobo que és molt interessant. I l'altra part interessant és que quan una cosa no la coneixes no la veus, però quan la coneixes la comences a veure per tot arreu. I això és el que va passar després. Aquesta és una imatge d'una tiocapsa obtinguda per John Stolz, que en aquell moment ell feia per la Lynn Margulis el que jo feia amb el Ricard Guerrero, ell li feia la microscopia electrònica de les mostres que la Lynn Margulis portava dels tapissos microbians de la llacuna Figueroa sobretot, i aquí veiem una bactèria en el seu interior que claríssimament s'està dividint. Se li va dir d'actobacter-like, perquè llavors el que estava dintre se'l anava classificant com a d'actobacter-like. Aquesta és una imatge de més que demostra que la cèl·lula està en divisió i per tant està activa. I també, i aquí vaig tenir oportunitat d'anar-ho a visitar, doncs el professor Larkin estava a la Louisiana State University, va trobar que Catiotrix, un altre bacteri, tenia un paràsit, diguem-ho així, en el seu interior, like d'Aptobacter, i a la vegada el Theotrix estava dins d'un insecte. I la pregunta era si podíem considerar-ho de la categoria del d'Aptobacter o no, i vaig anar a fer també una estada amb ell per veure si podíem catalogar que era com a mínim un bacteri que estava a l'interior. Realment alguna d'aquestes imatges pues, s'hi assemblen. No? Tot quedava com a like. I la cosa continua. Recentment anem rebent també encara de tant en tant doncs alguna imatge on se'ns pregunta si això podria ser
algun tipus d'aquests bacteris predadors. Per exemple, aquesta és una fotografia de Carmen Guerrero que ens ensenya també un bacteri i aquesta externa, divisió externa que es veu a posteriori que probablement la resposta és que devia ser tipus Vampyrococcus. Bé, en la comunicació ens deia la petja de Lin, no? I la petja de Lin ha estat importantíssima en les nostres vides, perquè d'aquí, d'aquesta recerca primera que he explicat, va començar una col·laboració molt estreta. Ella sempre amb la seva generositat ens va invitar i molts de nosaltres han passat per casa seva i han passat també pels seus laboratoris i perquè ella estava treballant amb els tapissos microbians del Delta de l'Ebre i nosaltres anàvem a canviar una miqueta d'hàbitat. Saltar dels tapissos als tapissos microbians des del CISO o del sistema càrstic no ens va costar gaire perquè són ecosistemes bastant similars, com si els haguéssim xafat. El que una cosa és planctònica, en l'altra és bentònica. Però l'ecosistema és molt similar perquè també és laminat. Aquí podem veure el que és un tapís microbià. Ella tenia molta experiència amb els de la llacuna Figueroa i Guerrero Negro, i la veritat és que un llac el reconeix tothom, però hi ha un tapís microbià fins que no el vaig veure el hagués pogut trepitjar i no ho hagués sabut perquè realment no és tan fàcil de veure. No? A la tornada, i amb això ja vaig acabant, ens vam dedicar doncs, a buscar-los aquí i tant a la Universitat de Barcelona com a la Universitat Autònoma de Barcelona han fet moltes campanyes en el Delta de l'Ebre fins a localitzar-los en el bueno, el Delta de l'Ebre en té molts i molta part d'Espanya també, però els que hem treballat estan en la part de les salines de la Trinitat passades, aquestes salines. No per res, sinó perquè és una àrea molt protegida i, per tant, els tapissos microbians hi creixen millor. Aquí, com es mostreja, i a la fase en la que estem ara, clar, les tècniques microscòpiques han avançat moltíssim i pràcticament estem desenvolupant molt tota la microscopia làser confocal i l'electrònica de transmissió i d'escàning per un altre objectiu diferent. He començat amb predació i acabaré amb mutualisme. I també perquè aquí hi ha molta influència de la Lynn Margulis, perquè a mi m'ha apassionat sempre tot el que era les tècniques de microscopia, però ella amb això també hi estava molt avançada. La prova és el que hem comentat abans del material didàctic. No venia que no portés gran quantitat de material de tot tipus, tant de vídeos que havia gravat com material gràfic d'ultraestructura que havia consultat en diferents vegades. De fet, sí que vull fer un petit recordatori perquè mentre estava en el seu departament bueno, jo vaig anar amb la il·lusió de conèixer el que crec que ha estat el millor microscopista dels nostres temps, que era el David Chase, i tenia unes imatges que cada tall que feia era un tall per publicar. Era impressionant. I no el vaig poder conèixer perquè havia mort quan vaig arribar, però la Lina em va ensenyar, em va deixar en una habitació tancada i em va posar caixes a sobre la taula de muntanyes de imatges, totes d'ultraestructura, de tot, que no sé si aquest material s'haurà pogut conservar perquè era realment extraordinari, però no estava classificat. Bé, què hem fet en el Delta de l'Ebre? I acabo darrerament. El que hem fet és buscar aquests aïllants microorganismes del Delta que viuen en condicions extremes per la vida i, evidentment, fer un treball primer de recerca de com és l'ecosistema, quins microorganismes són, etc. Però, donat que aguanten condicions tan extremes per la vida, ens vam començar a plantejar, si això també ens donaria més diners en projectes, doncs de veure si aquests microorganismes, eren, ja que estaven en condicions molt extremes, també aguantarien presències del petroli o, per exemple, de contaminants metalls. En un projecte de les comunitats europees vam treballar amb la qüestió del petroli i recentment estem, des de fa 5 o 6 anys, amb la qüestió dels metalls, perquè hem vist que aquests bacteris tenen una capacitat per biocaptar metalls extraordinària. Aquesta és Geiterinema, que és una cianobacteria abundant en el Delta de l'Ebre, també aïllada per nosaltres, i aquesta és una imatge de confocal que ens permet, amb una tecnologia de fracció de l'endescan, de veure si quant de tòxic li pot ser un metall en el bacteri, o sigui, la mínima concentració que pot aguantar. Aquí la veiem amb escàning, i aquí veiem l'altre protagonista, perquè hem fet una selecció bastant important de quins són els millors, que es tracta d'una microalga que és Stenedesmus, que també l'hem aïllada i que per ara és la que acumula més metalls de tot tipus, sobretot el plom també. Aquesta és l'imatge en confocal i aquesta és la imatge amb SEM. Aquí es pot veure Stenedesmus i
aquí es pot veure l'associació, que suposo que segur que has pogut veure la Lynn Margulis, també li hagués agradat molt això, perquè l'associació simbiòntica i perfecta que fan una amb l'altra, la Geitenirema més Tenedesmus, i com es potencien elles mateixes per captar millor el metall. Quan estan juntes, la senyal de plom que aconseguim amb difracció per raig X, acoplat a les tècniques de microscopia electrònica, ens donen aquests punts negres que corresponen a les inclusions de polifosfat, que són extraordinàriament captadores de metalls. És a dir, que el mutualisme, no només la predació, funciona i funciona molt bé. Acabo amb aquesta imatge que penso que és molt maca, que és Tenedesmus i Geitenirema en perfecta relació i, a més, amb associació amb molts bacteris heteròtrofics que alguns d'ells són fixadors de nitrogen i estan ajudant aquesta simbiosis conjunta. I amb un recordatori per ella i a la seva memòria d'una imatge que, com tu has posat abans en València, doncs jo te la poso de la Universitat Autònoma, que va ser molt emotiu per nosaltres i que em vull quedar amb aquest record. Perquè a la Universitat Autònoma, aprofitant que va ser l'any de l'evolució, se li va fer un homenatge i amb ella se la va fer honoris causa per la Universitat Autònoma. I jo vaig ser la padrina i ella em deia, però això què és? Quasi, no? Perquè bueno, era la que presentava, però li sonava estrany que hi hagués una padrina. Però mireu aquesta imatge, el que transmet, ja era gran, clar. Però la vitalitat, a part de tot el que he explicat abans, crec que el més interessant d'haver-la conegut és aquesta vitalitat, aquesta il·lusió per tot. Era una persona molt especial. Acabo aquí i moltes gràcies per la vostra atenció. Mira, històricament que va conèixer la Lynn va ser Marta Estrada, quan era molt jove i la Lynn encara doncs estava a Boston University i volia que n'expliqués això i què és això de l'ermita de Samalús. Les circumstàncies de conèixer la Lynn Margulis, resulta que quan jo encara estava fent la tesi, el doctor Marlet va venir i va trobar l'ocasió de trobar una beca per fer una visita als Estats Units de 6 mesos en diversos laboratoris. I ell coneixia gent a Woods Hole i vaig decidir doncs, passar uns mesos a Woods Hole, sobretot a l'època de l'estiu, que es fan molts... Bueno, Woods Hole està a Cape Cod, i hi ha, és una zona de turisme, però hi ha 3 laboratoris importants, el laboratori del Woods Hole Oceanography Institution, el Marine Biological Laboratory i llavors un laboratori de fisheries. El Marine Biological Laboratory, a més, era la seu de programes de camp de moltes universitats properes, per exemple, a la Universitat de Boston, on hi havia la Lynn Margulis. Aquests laboratoris feien cursets d'estiu molt bons i jo, com a persona que havia estat admesa a la comunitat diríem científica d'allà com a visitant, doncs podia accedir als cursets aquests i, entre altres coses, no, quan vaig començar no, gairebé no entenia l'anglès, el llegia molt bé però no entenia res i al cap de pocs dies de sentir diverses hores d'anglès al dia, doncs ja era, la cosa va anar molt més bé. En tot, la Lynn Margulis era professora d'un d'aquests cursos i a mi de seguida, és una personalitat, com heu dit, captivadora, entusiasme, de seguida, encara que estigués en un curs de vària gent, doncs crida l'atenció, i a més parlava un castellà, ja ho he vist, molt bo, i això allà era una cosa, una raresa, sobretot a Nova Anglaterra, no? I de seguida vam establir, doncs, relació. Em sembla recordar que una de les coses que vam tractar era el tema dels tapissos dels microbians. També amb en Golubí, que no sé com es deu pronunciar, que era un col·lega seu en aquella universitat. Després, ella ha vingut a Espanya, a Catalunya, a altres llocs, jo he estat als Estats Units i l'any, crec que era cap al 78, vaig tenir ocasió d'estar a casa seva, a Newton, llavors a la vora de Boston. Llavors tenia 2 fills allà amb ella, 2 fills ja eren grans, i em va atendre molt bé, vaig anar a córrer amb el Margulis, que llavors era el seu marit, i en fi, els seus fills em van acompanyar per Boston en pla turístic. Realment, bueno, ja us he dit, una persona realment captivadora. Bé, i a mi m'han col·locat el títol de l'ermità de Samalús, suposo que perquè sóc de Granollers, i Granollers està a la vora de Samalús, o Samalús està a la vora de Granollers, i ja en parlarem. Poso Samalús 2 perquè és l'ermità, ell es denominava, o ell es deia l'ermità de Samalús 2 perquè va haver-hi una ermità de Samalús anterior. Bé,
Bé, jo en principi havia de parlar d'alguns aspectes científics, però no, i després vam parlar més aviat del calendari, però no he pogut resistir la temptació de parlar d'alguns aspectes claus de la seva obra, com són la teoria de l'endosimbiosi i el, en fi, els cinc regnes, i llavors ja... Bé, ella es va inspirar, sempre ho explicava, amb uns biòlegs russos dels darreries del segle XIX i de principis del segle XX, Merezhkovsky, Wallin i algun altre. Però ella va ser la que va desenvolupar la teoria i li va donar, doncs, va posar-la per vies de demostració científica. I les coses que en el seu moment, aquest és un dels treballs principals de l'origen de la teoria endosimbiòtica, ella va proposar, per exemple, doncs, que els protoplastes havien estat originalment bacteris, cianobacteris, i que les mitocondris havien estat bacteris aeròbics i que havien ingressat en una cèl·lula, doncs, en una cèl·lula ancestral. Això és difícil. Aquí teniu, aquest és una de les figures del llibre, del llibre de l'article de l'origen de les cèl·lules, i aquí doncs no deu haver-hi... Doncs allà podeu veure una cèl·lula que ja té, doncs, a dintre mitocondris i una que té bacteris. I a més, aquí hi ha un altre aspecte, aquella cosa llarga de llargues, és un ondulipodi, el que normalment, bueno, correment diem flagells, però aquella insistia que flagell és la bacterià i que allò s'havia de dir ondulipocilis i ondulipodis, segons ella també eren derivat d'una altra endosimbiosi d'una bacteri tipus espiroqueta. Així com la teoria de l'origen endosimbiòtic de cloroplastes i de mitocondris, doncs, li va costar moltíssim. Diu, explica ella que aquest article va estar rebutjat entre 15 i 20 vegades. Abans, i ara és un article clau, no? La teoria de l'origen endosimbiòtic d'un dolipodis a partir d'espiroquetes, doncs, no té tanta acceptació. Ara vull aprofitar l'ocasió per parlar també... també a la Lynn Margulis se li ha... Algunes de les coses que va dir, i ja es va comentar l'altra vegada, doncs, no han tingut... Una d'elles és aquesta. Ella també, en un moment donat, va parlar, doncs, es va dedicar molt a les espiroquetes i tenia gran afició. I es va dedicar, per exemple, a parlar, doncs, de la borrèlia i del treponema, com, en el fons, ella considerava que podia ser una mena, havia establert una mena de simbiosi, tresimbiosi i parasitisme amb cèl·lules humanes, no? I llavors, doncs, arrel d'això, va arribar, bueno, va dir que alguns dels símptomes de la sida, doncs, s'assemblen als d'una sífilis, per dir-ho així, emmascarada. Bé, també tenia teoria sobre la sida, després, i aquests aspectes, doncs, que no van ser molt acceptades, però també s'ha de dir que, a part d'alguna conversa, doncs, diríem, d'alguna entrevista, que llavors potser era més atrevida, dient el que deia, els articles que té sobre aquests temes, sempre hi ha diríem, hipòtesis molt interessants i molt bueno, que es poden provar científicament. I jo penso que, per exemple, en els dos últims anys estem veient una allau de treballs sobre les interaccions entre la microbiota que tenim a l'intestí i altres llocs del cos i efectes que fan, de vegades un mateix bacteri, com l'Helicobacter pylori, que pot produir, doncs, problemes d'estómac i crec que càncers i tal, també resulta que quan una presa antibiòtics l'elimina, llavors hi ha altres problemes, perquè alguns bacteris d'aquests que estan fent mal per una banda estan parlant amb les nostres cèl·lules per una altra i igual estan, doncs, potser, doncs, fent que l'acidesa de l'estómac no sigui tan alta o fent que el sistema immunitari es comporti d'una altra manera. Vull dir que crec que encara, dintre d'aquestes línies d'interacció, doncs, entre organismes, doncs, bacteris i altres procariotes i nosaltres, doncs, tenim molt a fer. L'endosimbiosi no s'acaba en el tema dels cloroplastes i mitocondris. Això és un... Bueno, això realment... Això és una mena d'arbre filogenètic de grups de fitoplàncton. I allà hi ha un esquema de l'endosimbiosi primària que va ser, doncs, bueno, aquesta cèl·lula d'allà dalt ja té la mitocòndria, i li arriba el plasta, i es queda el plasta. Però, i més o menys hi ha com dos linatges, no? El dels clorofits i el de les algues rodòfites, les algues roges. Però després resulta que nosaltres, en les algues, microalgues de fitoplàncton,
A part d'aquesta endosimbiosi, hi ha hagut endosimbiosis secundàries i terciàries. I a més hi ha hagut pèrdues de cloroplastes secundàries i a més hi ha grups que després de perdre el cloroplasta doncs fan com aquells nudibranquis que a sobre quan mengen alguna alga que en té se'ls queden temporades, no? O sigui, per exemple, tenim les secundàries als criptòfits, diatomees, crisòfits, i el grup, els aquí ja teniu els de les glenòfits i els clorofits, però el grup, un grup interessantíssim, per exemple, és els del dinòfits o dinoflagel·lades, que tenen, poden tenir pigments segons quina endosimbiosi terciària han fet, perquè de vegades és amb, per dir-ho així, amb una microalga d'algun tipus o d'algun altre tipus, doncs tenen pigments totalment diferents, o són heteròfics. Aquí tenim, doncs, aquests, per exemple, tres exemples. Uns amb peridinina, segons que uns amb fucoxantina i uns amb altres carotens. Vull dir que ara s'ha d'estudiar doncs, les microalgues és estudiar una complicació genòmica bastant important. Bé, ella també va tenir, la Nina Margulis va tenir polèmiques, i això moltes altres presents en saben molt més que això, però ella veia l'evolució no com, per això es deia que era antineodarwinista, no com una mena de història només de mutació i competència, sinó també que la simbiosi, endosimbiosi, havia fet un paper molt important. Ara, i ara poso aquestes figures perquè surten dels treballs, la de la dreta, d'una coautora d'aquest treball es diu López García i és una senyora que va estar donant una xerrada divendres passat a l'institut. Bé, això, han estudiat uns grups de gens d'arqueus i troben aquella part verda que des d'un 20 o 20, més d'un 20% dels fòsmids seqüències que van estudiar són de transferència horitzontal des de bacteris. O sigui, més d'un 20%. Aquí, aquesta gràfica de l'esquerra és d'una recopilació d'un treball de d'un treball publicat a les Proceedings de la National Academy of Sciences. I aquí, doncs, en procariotes, calculen unes taxes de transferència de gens de 3, bueno, bastant importants també. El que vull dir és que aquesta transferència lateral de gens, en certa manera, també correspon a la idea d'endosimbiosi o de col·laboració, més que la idea de competència, no? I això és un tema que està actualment... Bé, també, esclar, doncs es poden mirar els arbres filogenètics, es poden mirar, poden haver-hi dues visions, no? L'arbre doncs, aquest de l'esquerra seria a base de mutacions només, i no, sense, per dir-ho així, sense intercanvis, i aquest de la dreta seria un cas extrem, per dir-ho així, un cas important d'intercanvis, i això és una imatge que seria, doncs bé, tenim un arbre, però aquests transports laterals són com un suport de l'arbre de la vida, no? Que, en fi, això és una, tal com ho vam presentar doncs, aquesta autora que us parlava, doncs seria una mena de d'integració de les visions. Aquí tenim els cinc regnes. Això només era per recordar algunes coses que la Lin havia... Una de les fites importants del que havia fet la Lin. I aquí tinc entès que una de les grans... de les coses més trencadores va ser treure els fongs de les algues, de les plantes. No? Això era el que li pronosticaven que no s'ho creuria ningú. Ella hi reconeixia doncs, que hi havia hagut alguns precursors, el Whitaker, el Copeland, però va ser ella també la que va d'alguna manera popularitzar i convèncer d'aquesta visió dels cinc regnes, en aquest cas amb els procariotes, els protoctistes, els fongs, els animals i les plantes. Tot això ara amb els arbres filogenètics doncs cada vegada ho veiem. Aquí de Gaia ja se n'ha parlat prou, aquí ja veieu que no és 1075, evidentment, sinó 1975, només ho he posat per recordar que la Lin també era capaç de sintetitzar totes les seves, per dir-ho així, idees científiques, doncs, encara que fos Gaia, també doncs, podia, diguem, la simbiogènesi. I això d'aquí és un tros del seu currículum, d'un dels darrers currículums que té penjats al web, però només per dir que va morir en plena activitat. Això són llibres, no articles que n'hi ha molts, sinó llibres que tenia entre mans doncs, el moment que ens va deixar. Bé, i ara passo al famós, el tema del famós calendari. Bé, jo, una de les vegades, em vaig comprar un per mi també, jo només en tinc un.
El calendari aquest, bé, això com s'origina el tema de l'intercanvi de calendaris? Bé, això és, és el 39, crec que en va fer 40, això és del, això, aquest senyor va morir al principi de 2011 i aquest és de 2009. I aquest el vaig comprar perquè és de fauna marina, fauna atzarosa marina, és de, bueno, és sobre, de meduses i ja us en sé un tros. Va començar que, esclar, ens coneixíem i ens vam començar a felicitar per Nadal, quan vaig tornar, i ella m'enviava una agenda com aquesta, que és de la Universitat de Massachusetts, i jo llavors vaig pensar, bueno, que l'enviaràs, tenia una amiga que l'enviava el calendari de Serra d'Or, però bueno, l'enviaràs l'altre, que més com que és naturalista, i així li agradarà. I, bueno, doncs, fes parlar, parlem d'aquest. Llavors, ells, temps... temps després, doncs, per casualitat vaig llegir el pròleg, no el recordava, jo en t'havia llegit, ho vaig haver de buscar una mica. Eduard Ponset va publicar aquest llibre el 2004. Aquest llibre hi ha una versió anglesa també amb la Lynn Margulis, i la Lynn Margulis va fer el pròleg. I el pròleg, només he posat un tros aquí, doncs, esclar, explica que ella tenia el calendari a casa seva, a la cuina, i que la gent veia, caram, què és això? No? A veure, quina llengua és aquesta? Això, continua, no? Això, sí, sembla espanyol, però no és espanyol que hem après, caram, quin espanyol. Esclar, ja sabeu que als Estats Units, algunes persones, bueno, també passaria aquí, si ens parlessin d'on està Nebraska, amb Spanish és qualsevol cosa que comença una mica més avall de l'Amèrica Central, però vull dir, per allà, no? Bueno, doncs, bueno, aquest, per exemple, hi ha un calendari del pagès, que comença... I aquí explica que en 20 anys que el tenia a casa quan va escriure això, que era, suposo, cap al 2003 o 2004, ningú havia encertat quina llengua era. Diu, malgrat que està parlada per 8 milions de persones a Catalunya, els Balears, el qual, en certa manera, és una mica, per dir-ho així, s'hauria de fer ser humils també, no? Que hem de fer més propaganda. El llibre també he de dir que parla de la ciència de Barcelona, dels passejos per la Barcelona científica, en què ha col·laborat la Mercè Piqueras, parla de la biosfera, i ho veig en dels països que han fet una publicació més important sobre els seus organismes, i llavors, evidentment, parla del llibre del Ponset, no? Que per això era... ara volia parlar del senyor que feia els calendaris, que va morir el 2011, és Enric Gelpí Vintró, era escultor, autodidacta i gravador, i va anar a viure l'any 70 a Samalús. Samalús és part de l'Ajuntament de Cànoves i Samalús, que està, diríem, entre la Garriga i Cardedeu, no? I té una església romànica de Sant Andreu de Samalús, és un lloc molt agradable, al peu del Pla de la Calma, molt recomanable per excursions. Aquest senyor va ser regidor de Cànoves i Samalús en el primer Ajuntament Democràtic, tinc entès, vull dir que vivia una vida retirada, però no tan retirada, i havia escrit dos llibres també, a part aquest de la pregària dels animals és de poesies, i aquest sobre mossèn Garriga i Buixader, aquest és l'ermità de Samalús 1, per això ell es deia que sóc l'ermità de Samalús 2. Bueno, i aquí veieu, bueno, a part de... és un calendari curiós. Acà, bueno, hi ha una bestiola per cada mes. Per exemple, el cap roig, Escorpena Escrofa, diu: espines verinoses tens en els opercles, les quals procuro allunyar de mi. Només que en rasquin un xic, el dolor és tan fort que em fan follir. O sigui, hi ha un rodolí a cada... I acaba d'una manera... curiós. Bueno, també hi ha meduses, esclar, com la que veus davant. Molt còmodes no són. Quan està penjat va molt bé. Bueno.
Bueno, el cas és que acaba amb un elogi de les meduses, oi? Sí, aquí. Diu, esclar que ens sou uns xics repel·lents per les conseqüències gens agradables que ens provoqueu quan amb vosaltres topem. Urticàries doloroses, picades, cinglades, verins malèfics i altres obsequis no desitjats en què hem de bregar. És per atzar o per irritar? No serà que nosaltres ens posem per tot arreu? No serà que ens creiem els amos del món? Seguiu envellint la Mediterrània amb les vostres formes harmonioses, delicades i de suaus colors, i allunyeu-vos de nosaltres. Ep, si pot ser. I les dades cronològiques, doncs, per exemple, dius, és l'any 2009, any de l'ègira dels maometans, 1431. Any de l'era dels jueus, 1770. Any del període julià, 6722. Aquest calendari, senyor, va morir el 2011, però el seu fill continua fent uns calendaris similars. I, bé, acabo amb la fotografia que és del Ricard Guerrero, que és la cuina de la Lynn Margulis, però no la que vaig veure jo, molt ben equipada a Newton, sinó la que tenia l'última residència, la que era a prop de l'Emily Dickinson. Bé, i amb això acabo. Moltes gràcies. La primera vegada que vaig anar a casa seva, va canviar quatre vegades de casa als americans, un pis petit, després ens van trasladar allà una casa més gran, doncs tenia el calendari allà. Bé, doncs no sabia tots aquests detalls, sí. I l'església romànica no conec, jo ni idea, veure. Bé, ara jo, en comptes, us estia bé, tenim mitja hora, hem anat molt bé, i el més important és l'última pel·lícula, la que farà la Carme. Per tant, jo les explicaré molt ràpidament el que tenia pensat. Eliminarem una de les pel·lícules, Cinc regnes, si penseu que tenim moltíssimes pel·lícules i això passarà. També hem de dir que el llegat de, bueno, els llibres i molt material científic de la Lynn estan depositats ara per l'estudi de tots els estudiosos del món al museu, dels museus en el Museu Martorell, físicament, no? Estan... perquè el Museu Martorell... Allà va passar el castell de Tres Dragons. Ah, on? Allà, ah, sí. Bé, no, penseu, doncs, podria explicar a l'organització dels museus que no desapareix cap edifici, no desapareix, però canvien l'estructura i... Bé. En l'Ateneo jo vaig parlar de la vida vívida, no vida vivida, que sabia de com llegia tothom, sinó vívida, vivida, etc. Aquí ja és molt difícil, perquè aquí falten, ja Virgilio i altres, ja se'n posa, fa la correcció ràpida i posa tres palets a sota, no, està fet intencionalment. I perquè jo us vull explicar una cosa, dues coses solament, ja s'han citat de la Lynn, però una d'elles que la gent creu, quan fent ciència, o quan els que no saben si és que, i els que han dedicat, que la ciència i les observacions científiques i els grans secrets de l'univers són com una illa, com les Illes Galápagos. Les Illes Galápagos no existien, hi havia els inques, hi havia els acteques, que hi movien molt, hi havia una gran circulació entre Acapulco i Callao, per exemple, en èpoques precolombines. Hi havia vaixells, sembla que hi ha dades que tenien, hi havia comunicació. I van venir els espanyols i també els galeons. Fins que un bisbe, Tomàs de Berlanga, que es va equivocar de ruta, anava, no sé si cap amunt, cap a baix, i es va trobar unes illes amb uns tortugons, així, jo deia, la illa de les Galápagos, i era fer-se per error. Vull dir, amb això, que evidentment, si hi ha una illa desconeguda, si vas amb ella la descobreixes, no que cada cosa. Això no s'aplica a la ciència. Moltes de les coses que veia la Lynn estaven a la vista de tothom. Jo he dit alguna vegada que en les llargues hores jo estava a Davis, esperant que Salmonella creixés, Salmonella és molt senyora ella i de vegades creix i de vegades no, doncs com tenien el costum en aquell departament de tenir biblioteca, cosa que hi havia revistes, se podien mirar aquestes coses que alguns de les universitats haurien d'imitar, doncs em passava llegint articles i números antics del Journal of Bacteriology.
va haver una època en què cada volum de cada número de Journal of Bacteriology, algú descobria el nucli dels bacteris. I el mesosoma, bueno, mesosoma que sabem ara, en unes membranes, era, tot era el nucli de bacteris. Fins que va arribar un senyor, dos, Fanil i Stanier, en 57, que va dir, no busqueu el nucli de bacteris, no existeix. Ah, bueno, doncs pues ara veureu el que a la Lynn li va passar, perquè no es va enterar, no sabia, però ja s'intuïa. Bé, doncs, regnes són la seva idea, la segona idea, dominis de Gousse, i el que és la vida, i que trencaven paradigmes, que jo he trencat un paradigma, una convenció, que es posa mayúscules després del punt, etc. Bé, la gent creu, i s'ha dit, i s'ha escrit, que el primer article de Lynn Margulis és aquest, el primer important, del 67. Primer article de Lynn tenia, bueno, va néixer el 38, tenia 29 anys en aquest article tan important, però quan tenia 19 o 20, va escriure en el 19, els 19, jo ja estava casada, però no tenia el seu fill. Ho dic perquè és important per el que es deia ara. Va anar a treballar amb Plaut, que era una persona molt important, i llavors va fer, aquest és el primer article que jo he trobat, no dic que no tingui algun altre, que firma encara Alexander, podeu veure aquí, però ja firma Alexander Sagan, després heu vist que tots els altres articles firma Sagan, i després l'any 70 doncs, ja publica el llibre important, ja publica com Margulis, encara que quan va publicar aquest 67 ja estava casat, ja estava en relació, ja s'havia divorciat, feia molt. He de dir també, ho he dit alguna vegada, que us vaig explicar l'altre dia, que en algun moment de la seva vida va signar Lynn Guerrero. I no un article, perquè no li vaig deixar, perquè vaig dir que a Espanya les dones, com hauria de ser, no perden el seu cognom. I tampoc ha de ser que el pare o la mare, en la segle d'or, havia germans, ens podria dir, que es deien de manera diferent segons agafessin el cognom de la mare. De la mare no hi ha cap raó per la qual el nom del pare ha d'anar primer. És una convenció que firmen. Bé, doncs, això dels noms, perquè he vist de vegades que diuen, hi ha un tal L. Sagan que copia, no, L. Margulis que copia les idees d'un L. Sagan, i no saben que és la mateixa persona que ho fa. Bé, aquest article té dues pàgines, és la primera, que jo sobrellar unes coses. Plaut li dona timidina tritiada. Tenir timidina tritiada en l'any 58 indicava que era un laboratori molt bo. I era una joveneta, havia acabat la carrera, estava fent el màster, ni tan sols el màster, i em va ser molt precoç, va entrar a la universitat als 14 anys, ja sabeu, i llavors doncs, agafava i alimentava amebes. I és molt important perquè jo aquesta afició la vaig agafar, també lo de la nocturn, quan passava llargues hores de la nit, per algun lloc ho diu, bueno, un altre, alimentant les amebes i traient el que li sortia de l'intestí. Anava, les cridava i li tirava timidina tritiada. Què esperava? I ara veureu, la segona, fa aquestes fotos. L'altre són interpretacions. Llavors ells posen amebes i li diuen timidina tritiada. Llavors, què esperen? Doncs que hi hagi un atac, és l'autoradiografia, ho sabeu. Esperen que la timidina s'acumuli en el DNA, portant en el nucli, i surti un atac de nucli i tot el citoplasma sense res. No, se'l reparteix per tot el citoplasma. Hi ha mils de puntets on s'ha identificat la timidina. Ara, tothom ho diu, ara, clar, ara, però... Ells coneixien els mitocondris. Ells sabien que és elemental, però no es podien imaginar que hi hagués. És a dir, que... I no ho encerta, És un article que us recomano que llegiu, perquè va dient, pot ser això, però no arriben a cap concert. El que passa és que dos anys després, aquest senyor Plaut i el seu altre, Rees, jo sí que tinc una coneguda Plaut, i tal, donen la teoria dels cloroplast, no la teoria de simbiòtica, sinó diuen que els cloroplast i els mitocondris tenen DNA. Però clar, fixeu-vos que estava a la vista de tothom, bueno, ells estaven els primers, que la timidina estava per tot arreu, que tots sabien que hi havia mitocondris, però no. Una cosa, perquè veieu una mica el que és el paradigma, és quantes vegades vosaltres, la més gran part sou biòlegs, heu vist la mitosi en l'arrel de la ceba. És impressionant. Es veia la mitosi, es veien els cromosomes, és a dir, com es van dividint, i tothom s'està fixant en els cromosomes.
La propera vegada, fixeu-vos unes boletes negres que es van dividint i es van separant per allà, perquè són els mitocondris que s'han de repartir, i ningú no presta atenció a aquestes boletes que estàs fixant. Exactament igual el que li va passar a l'astronauta, que quan s'allunyaven de la Terra, doncs llavors tots miraven els seus companys, i els descriuen, del pols de l'astronauta, miraven a la Lluna. I ell va fer així i va mirar per la finestreta, no sé què vam dir, va mirar la Terra i va dir: és que tots els meus amors, totes les meves lluites, tot això està en aquesta boleta que poso el polze i la tapo. No existeix. És a dir, que hem de mirar. Una de les característiques que tenia la Lin, en això, que podien dir cinc regnes, etc., és la seva capacitat, i era més o menys així, com està en la cantonada, això, i tenia 20 anys. Bé, va fer més coses abans del 67. Ja amb aquesta idea ja tenien dels cloroplasts, etc., i després aquest és l'esperit. Tal com està en PubMed, és millor el que hem vist abans, perquè és l'article original que ho penso demanar, que no tinc el dret. Bé, doncs passem a la seva influència. Evidentment, ella va fer un llibre molt important. També és veritat que li va signar, li va fer el pròleg Hutchinson, Evelyn Hutchinson, que molts tradueixen Evelyn com una senyora, no Evelyn, un senyor, i això va ser molt important. Llavors també, però nosaltres no teníem llibres, l'autònoma no teníem llibres, però sí que teníem revistes. Ha dit la Isabel una cosa molt important, ha dit de passada, que el bote, la barca, la van comprar entre tots, literal. No hi havia diners per comprar la barca i cada un va posar un tros de barca, no sé què i tal, i llavors doncs, van comprar una barca a escote entre els investigadors d'això. Doncs, no tenien llibres, però sí que tenien científic americà. Llavors va venir al Congrés, la recuperació dels congressos de metges i biòlegs, em van encarregar, perquè van encarregar una cosa, dinàmica d'infecció, era una cosa mèdica, i aquesta és la ponència que jo vaig fer, doncs, en la qual la ponència que vaig dir, desenvolupament ecològic, la missió. Això era molt primitiu, però en aquella època no havia dit ningú. És a dir, que els microbis tenen una funció ecològica. Jo vaig fer un article de l'Unió Ecològica, amb la qual aquí hi ha una foto, m'avergonya profundament, perquè és una foto retallada de Scientific American, sense cap cita i sense cap permís. Evidentment, jo, en aquella època de tal, i allà està, en la qual és el mixotrica paradoxa, que es veu el cos, i després altres bacteris, és la seva idea, i evidentment, això sí, la vaig citar amb ella, doncs Margulis, etcètera, que està aquí. Bé, doncs és com aquestes idees permeaven i feien a través d'això. Després ja de venir d'una època d'inaugurar la Facultat de Biologia, doncs això va ser el juny del 83, està allà, està aquí, en l'extrem, aquí. I bueno, doncs era una dona molt valenta i molt, perquè va agafar un cotxe prestat des de Banyuls, no hi havia autopistes, i a part de que era esquerrana i molt poc destra, doncs a més no saben conduir amb gears, amb marxes, i va venir i es va presentar a Barcelona i a Bellaterra, etcètera, per reunir-se amb una mica. Bé, això segur que no ho sabeu perquè molts de vosaltres... Això és del professor Enric Gadea. El professor Enric Gadea de 2005, que Gadea doncs, ha dit coses que, bueno, que era molt estricta, això és veritat, que si era molt de dretes, això no ho sé, que si no era molt catalanista. Tal. El 2005 em va enviar aquesta carta, tenia per costum regalar llibres amb Prebòstia. Amb Margalef també, però els tenia jo tots, o sigui, no... Gadea li va regalar un llibre i em va dedicar, i en el qual diu, doncs jo, els meus orígens, perquè són valencians, i mireu el català que he dit l'any 2005. O sigui, aquesta és una mica, com vaig dir l'altre dia, s'ha recuperat la memòria, perquè parlem molt i s'ha de parlar del doctor Margalef, però hem de parlar també del doctor Valmitjana, del doctor Gadea, del doctor Cavallera, els meravellosos professors que van tenir, que ens van formar i que ens van deixar una petja indelible, que és una carta que fa poc que l'he trobat, la tenia, però... Bé, cinc regnes, per què? Evidentment va ser Whittaker i ho havien fet diferents. Clarament, els fongs no tenen ni clorofila, tenen quitina, com els animals, i llavors són totalment diferents, i a més mengen com un animal, etc. Per tant, els fongs no són plantes. Per això s'intuïa. En l'arbre de Haeckel, aquest arbre dels renes, ja s'intueix que els fongs estan separats i tal. Ella ho diu clarament, però la idea bàsica dels cinc regnes no és
el separalfong, que també és important, sinó fer una clara distinció entre que són microorganismes procariòtics i eucariòtics. Ella no és la que defineix la cèl·lula eucariòtica, però utilitza immediatament i llavors diu, bon, ho fa en una època en què no hi ha arquees, aquí en aquesta, hi ha aquesta, els arbres que hem vist abans no hi havia arquees, les arquees es defineixen en 1977, no, Gosse, una idea, i no era, es coneixien, o sigui, hem de dir que Gosse pretenia, fa una sèrie d'errors, un encert tremendo, però fa una sèrie d'errors purament perquè ens intenta convèncer de coses que no, que ningú pretén. Per exemple, ell deia que havia descobert les arquees i no és cert, ell va reconèixer les arquees, ara ja especificat, perquè les arquees, les metanògens, es coneixien des dels anys 20. Els halòfils es coneixien des de temps immemorials, els romans ja tenien problemes amb els peixos i els estromòfils, termoacidòfils, el va descobrir en Thomas Brock l'any 67. O sigui, cap d'ells va descobrir, eren descoberts per Gosse, però sí que Gosse els va identificar com un grup, primer que bacteria, segon que observa. Bé, doncs tenim que la dim fa l'arbre dels cinc regnes, és important el llibre, ja veurem el llibre que ha sortit abans, cosa molt més curiosa, doncs a partir de l'any 77 i després Gosse fa una observació sensacional, ell es pregunta quina, perquè la veritat és Stanier, encara que es diu, Stanier va dir que no es podia fer evolució amb els bacteris. Per què? Perquè no hi havia fòssil. No és totalment cert, això sap, que és una mica molt Gosse, però molt anti-Stanier, diu que no, no, jo crec, llegint, i jo he parlat amb ell, etc., no diu que no es pugui fer, sinó que en les condicions anteriors no es podien utilitzar les eines de la taxonomia habitual, que era seguir el fòssil. Però el que fa Gosse és descobrir un mecanisme de tota la genètica que podrien tenir que pot canviar, no? Pot canviar un aminoàcid, tenim un exòtrof, no passa res, però què no ha de canviar? I fixeu-vos la diferència que hi ha, com s'ha fet la genètica bacteriana i pràcticament tota la genètica molecular. Mirant malalts. A veure, jo us ho pregunto, ara, on teniu el fetge? Doncs, bueno, no sé si tothom es pot posar la mà en el fetge actualment. Us asseguro que si n'hi no sé si jo no tinc mai, un càlcul biliar, alguna cosa us fes mal en fetge, posaríeu la mà directament així. Però, si el fetge el tinguéssiu tan fatal que us haguéssiu mort, no podríeu dir on tenia el fetge. Què vull dir? Que tu agafes un bacteri, canvies un gen específic i si el pots recuperar pots fer que no es mori, ho identifiques, si es mor ja no ho identifiques, però solament quan pots fer un caràcter que puguis tenir. Això és el que passa i això no ho fem al ribosoma. Per què? Perquè els DNAs del ribosoma i les RNAs del ribosoma són tan essencials que si no funciona no hi ha la síntesi proteica, per tant no existeix el bitxo. Això és la gran genialitat de, basant-se en que ja ho sabia que els ribosomes de bacteris i els ribosomes d'eucariotes eren bastant més grans perquè se centrifugaven, etc., els eucariotes, doncs comença a donar, mira els àcids nuclecs, fa primer l'RNA i li surt un 5RNA, un 5SRA, RNA que té 120, 123 nucleòtids, molt poc, igual que... I llavors, clar, amb 120 nucleòtids, Escherichia coli humà no pot ser. Però entra en el 16S i en el 18S i troba unes diferències brutals. I tota la filogènia i totes aquestes coses rares que algunes vegades veieu, que és la nova taxonomia, que no l'entenem ni els microbiòlegs, doncs està basada en els filons fets pel 16S i després el 23, 18, 23, etc., que es podien fer. I encara no sabem si tots els rellotges poden encaixar, però clarament això és una aportació que s'ha dit, i és veritat, que podien haver-li donat el Premi Nobel a Gosse. Eren molt enemics, no es podien veure. Entre altres coses, que Gosse escrivia molt bé, no molt bé, sinó molt. L'Alín també, però i sobretot, en canvi, l'Alín parlava molt bé i sempre guanyava qualsevol tipus de discussió amb Dawkins i tal. I era realment apassionant com discutia. Llavors, jo crec que hi havia un error, com us he dit, purament filosòfic. El que estaven fent, l'error que estava fent Gosse, que diu, he demostrat que no existeixen els procariotes. Bueno, sí, d'acord, però és que els procariotes no existeixen. O sigui, existeixen els bitxos que nosaltres diem procariotes. És a dir, és una polèmica que es va donar en Pedro Abelardo i es va donar en Roger Bacon, que hi havia uns senyors que creien en la realitat
i les posaven nominalistes. I hi havia uns altres senyors que creien en les idees, que deien realistes, eren els platònics, i nosaltres, com a científics, solament som descendents de Pedro Abelardo, de Roger Bacon, de los que creien que no existeixen les categories, existeixen les coses i després van categories. I en això no es van posar. Però Gousse va ser molt més reaci, fins que va morir un any després, però la Lin va anar canviant lleugerament. Bueno, aquí teniu el basat, el gran coneixement, jo he vist moltes vegades, aquests organismes, que fixeu-vos la quantitat de fílums que surten aquí, i que, per exemple, una de gran aportació de la genètica molecular és, per exemple, aquest arquea, en burca, i és, senzillament, no és un fantasma, en burca és que es coneix perfectament el seu genoma, però no el seu genotip, però no el fenotip. El 50% del DNA que havia en l'estanyol del sisó no havia mai, és d'un arquea, i no l'hem vist mai, no l'hem pogut cultivar mai. Per tant, Marc, no sé si tu has pogut. Doncs, bé, però no solament això, sinó això dels periodistes que diuen coses, tal, sinó que quan surt aquí el Luca, surt als diaris, hem descobert l'origen dels organismes, se llama Lucas, no? No se llama Lucas, és igual que heu vist el CIA, he vist Last Universal Common Ancestor. Aquest no sabe ni el genotip ni sabe el fenotip. Ara, es va trobar, per dir-ho així, seguint la membrana seria el bebè, un ribosoma i un àcid nucleic, i a veure què faig amb això. Doncs d'aquí sí que hi ha un ancestre comú, però aquí tenia això. Bueno, però la cosa més curiosa és que són tots els organismes que existeixen. I quins són microorganismes? Qui són els microbis? Bueno, doncs pot ser uns o un altre. Això són els microorganismes, tots. És a dir, excepcionalment, una part dels fongs no són microorganismes, que els llavors són. Les plantes, que no són les algues, les plantes grans a partir de les molses no són microorganismes, i els animals a partir de les esponges i tal. Tot l'altre, tota la creació, Déu tenia una especial preferència pels microbis, no pels escarabats. Bé, doncs fixeu-vos, no he trobat, però una cosa molt interessant, el de l'esquerra, el Five Kingdoms, no és l'original. L'original que va fer la Lin era, tenia americana, era un llibre verd espantós. I quan van fer la traducció, això està en anglès, a Labor, hem de dir que també es fan coses, la traducció, Labor va fer la traducció i com a portada li va posar aquesta cosa tan bonica, aquesta mà feta per Dorian Sagan, i la va posar. I les còpies americanes després van seguir això, que segur que me la volia portar perquè els americans no tenien gràcia, la gràcia que tenien els editors, José María Valderas, no sé si estava Joan Guitart, etc. I l'últim llibre, l'última versió, és aquesta, en la qual l'en d'alguna manera no cedeix, no és, sinó que reconeix i que són dos sistemes perfectament compatibles. El sistema dels tres dominis, o els que hi hagi, que la cosa en aquest article, en aquesta ja diu coses que, bueno, s'estan veient, algunes altres, o els virus, la gran incorporació dels virus, que estan trobant uns virus que són més grans que els bacteris, i llavors això és una part i una divisió, i dins d'aquesta divisió, doncs uns quants podran haver cinc reines, el que sigui, no és una oposició. Bé, llavors és un article que he escrit i hem posat a l'Olimpo que el va inspirar, encara que ja desgraciadament no va poder escriure, i un quadre que ha fet una pintora tampoc. Bé, aquí li han fet molts homenatges i llavors ho veurem immediatament, però fa el Dia de la Dona, de l'any després que va morir, doncs ja ho sabeu, i veieu una quantitat de persones que haurien d'haver estat aquí, doncs que està Marta Estrada, Mercè Piqueras, Montse Ponsà, que va conèixer Isabel, Anna Omedes, Núria Gajo, Maria Odil, la meva filla, Maria Castro, una professora de Vigo, perquè havia la seva importància, el de Montse Valmitjana, Eva Barreno, professora de València, Vigo Vendrín, investigador del Consejo en aquella època, Alicia, que està aquí, Alicia Duró, Carme i Wendy Rand, una professora americana que estava. I bueno, això és, ho heu vist en aquella classe, perquè era una cosa antiga, doncs una cosa del 91, podria ser del 91, no del 93, perquè portem a la mà aquest. Doncs la idea del nom d'això és que ella ho va dir, la Tierra és el nostre cuerpo.
I això ja ho vaig posar l'altre dia, però per mi en resulta va canviar la seva incorporació a la literatura de Emily Dickinson. Ja coneixia, com tots els americans coneixen Emily Dickinson, però realment es va permear d'Emily Dickinson. Sabia, s'aprenia les cançons, les poemes, i aquesta és molt divertida, i molt que Emily Dickinson, que era una puritana que vivia allà aïllada, diu, bueno, tenia en compte si homeopaties i altres coses, però a la llarga hem de recórrer la ciència i veieu que és com. Bé, eliminem una pel·lícula de Cinc regnes, ja sabeu, però posen una, potser és una de les últimes intervencions no públiques, perquè és privada, en el àtic, aquest que en les golfes de casa seva, tenia uns magnífics ordinadors, ho va instal·lar, i fa unes declaracions, perdona l'expressió, però si fos home diríem a calzón quitado, no? En castellà, que ja són molt bèsties i tal, una declaració sincerissima sobre el que pensa de ser, i això deu ser, perquè jo no hi era, aproximadament l'octubre del 2011, va anar a Yucatán, i després li va agafar un ictus i va morir jo tot just d'això. Però millor, perquè és impressionant el que diu sobre la ciència, com ho diu. Alguna ànima generosa ha posat subtítols en castellà, que estan bastant bé. O sigui, li hem posat aquest títol perquè viu from the attic vol dir una mica d'estar... Recordo una mica lo de... No? Vinga, sí. My name is Lynn Margulis. I've been doing science every day since I was about 16 years old. I teach at the University of Massachusetts. I have a PhD in genetics, but I really do much more geological things these days. In 1999, I was a recipient, one of several, of the President's Medal of Science from William Clinton. And 2 days ago, I received the Da Vinci Award, that is the membership in the Da Vinci Society, and quoting them, the society is for the study of thinking is proud to announce that they're giving me this award, and it is to, the goal of the society is to develop a world-class thinking curriculum and to promote excellence in thinking by developing an honor society for the world's greatest living thinkers. That's somewhat of an exaggeration, but they gave me that medal. I reconstruct the past natural history from clues taken to be representational. That's in a historical science, that's what must be done. The thing that's most important about science is that it's a way of knowing, and it's a way of knowing that anyone can participate in. Of course, they have to have some background and they always develop more. But it's a way of knowing about anything. And it's at the end of any kind of science activity, people will agree that they have collected evidence that illustrates a hypothesis. And if the evidence is contradictory to the hypothesis, one has to abandon that hypothesis and look for another one. And one must, in testing any hypothesis, or trying to establish it, consider all of the relevant evidence, which may come from all kinds of places, observations, measurements, and so on. And insofar as people can be objective at all, they will come to the same sorts of conclusions. So science is a fundamentally useful and accurate and universal way of finding out about the world. So scientists always have to collect information, data, observations, and measurements around an idea that's being tested for its validity. And if all of those observations and measurements corroborate and are consistent with the basic idea, the idea then has got to be published and be available in an open and transparent way that others can criticize. If the hypothesis is really correct, the criticisms are a stand up. That is, a scientist has no better friend than valid critics, appropriate critics to whom they respond. And if the criticisms lead to abandonment of the hypothesis because it doesn't fit
because the facts don't fit the idea, then the hypothesis must be abandoned and replaced with something more adequate. And as science goes on, the adequacy of the basic idea and the hypothesis is corroborated over and over again by lots of people from lots of angles, and usually generates sub-hypotheses or related ideas that can also be investigated. But of course, science is never secret when it's done right. I would say that there's no bad science. There's just lots of things that are called science that aren't science, because science is a way of finding out that is self-correcting and involves many people over and over again, the same observations or observations that are that are generated by the hypothesis itself. Anyway, these are kinds of rules that international scientific people will all agree on. Science isn't science unless it's published, unless it's openly published and made available for criticism. Hem arribat al temps, però jo crec que podem estar... Ara solament teníem dues coses, podem eliminar, que és molt bonic, el slideshow de la Serenata, encara que és molt curt, i concentrar-nos en la pel·lícula. Carme Puche és directora de cinema i és ara directora executiva de la revista Contributions to Science, d'aquesta casa, una revista en anglès, i bueno, ha fet moltes coses. Una d'elles té un premi de curt sobre, que us recomano, no sé si està visible, tal, que es diu Camille, un problema realment, la importància de Camille, en la Claudel, en la vida, bueno, de manera de Rodin. Però va fer un curt, que alguns heu vist, i que val la pena, no sé què ens explica, jo crec que vens aquí, sobre el que podia ser les aventures matutines de Lin banyant-se despullada en el Puffer Pan. No és el Puffer Pan, sinó el Montseny, i suposo que l'actriu que em va portar algun dia va passar molt de fred, la pobra, que la tenia. Vols venir molt breument, dius per què vas fer i què vas fer, veient la pel·lícula, i ens anem a casa. Hola, bona nit. Bueno, molt breument, bueno, gràcies Ricard per posar una altra vegada aquesta petita pel·lícula, que la veritat és que no es pot veure en molts llocs, és una petita aportació, i primer donar les gràcies a l'equip que ho ha fet desinteressadament. Aquí tenim el Rai, per exemple, el Jordi, que també van passar fred al Montseny, i després penso que té dues coses, bueno, que potser la fan una mica excepcional. Una és que les persones que vam entrevistar, que aquí doncs hi ha la Isabel, la Marta, la Mercè, la Carmen, la Bego, feia molt poc que havia mort Lynn Margulis, per tant, aquest sentiment proper a quan desapareix una persona doncs és algo excepcional que vam poder recollir. I per altra banda, doncs, aquesta escenificació que fem d'aquesta aventura matutina tan coneguda de la Lynn té alguns elements que són directament de Lynn Margulis, que Ricard Guerrero va tenir la delicadesa de deixar-nos, és a dir, que independentment de si la forma o el contingut doncs us agrada més o menys, penso que tenen aquestes dues excepcionalitats. I res, si apaguem els llums. Me dicen que no debo decir que es un mito, pero para mí Lynn Margulis es un mito. Va ser revolucionària, però revolucionària amb erudició, o sigui, amb coneixement de causa. Com a científica, jo crec que una de les més grans científiques i científics, o sigui, sense tenir en compte el gènere, del segle XX. De fet, va començar molt jove, perquè tot el començament dels anys 60 ja va ser com a pensar les coses que ha anat desenvolupant. Thank you.
the legacy of Lynn for me, which I think it will be for many humans, is a transformation of our worldview, of how we understand the nature of which we are a part. I mean, she, I think, solved one of the fundamental problems in evolution. Elle passait sur tous les obstacles. L'un des premiers qui l'avait questionné et critiqué, c'était le prix Nobel, André Lvov, un de mes grands amis, qui l'a harcelé de questions, il la poussait dans ses retranchements, mais elle ne cédait jamais. Elle avait son idée, l'origine symbiotique de la cellule. Pero Lynn Margulis está por descubrir, es decir, un día sus teorías quedarán perfectamente demostradas y entonces la gente sabrá realmente quién fue Lynn Margulis. Yo la comparo con un Darwin o con Linné, con cualquier investigador que en su momento fue discriminado porque era un snob. Dinamisme. Dinamisme, llibertat, ganes de fer, no sé, i idees molt clares, també. Tenia una lletra fatal, eh? Jo m'agrada ara el parlar de la línia, tot i que l'emoció em ve, de no mitificar. Vull dir, perquè era una dona valenta i en tot el bo que es pugui del parc, però no, era una dona. I després, sobretot, el seu gos, el Roosevelt. Allà estava a primera fila, sentint-la de tant en tant alçava el cap. I ell, enmig de la conferència, li deia, stop, Roosevelt, wait a moment. I Roosevelt... Aquella la vida no se la podia perdre. Era, la vivia, l'absorbia, científicament i personalment. Jo crec que part de la Lynn també és explicar que bueno, que hi ha coses que a vegades es poden explicar d'una manera i que no té per què ser d'aquesta manera una cosa estàtica, no? Que les coses van evolucionant, igual que va evolucionant la vida sobre la Terra, doncs van evolucionant els paradigmes científics i totes les coses que es van descobrint. I crec que la Lynn és un exemple d'això, molt clar. Emily Dickinson said, tell all the truth, but tell it slant. Success in circuit lies, too bright for our infirm delight. The truth's superb surprise, as lightning to the children, eased by explanation kind. The truth must dazzle gradually, or every man be blind. Puffer Pond in Amherst, and this was Lynn's favorite place to swim every morning. She swam here, usually with her dogs, sometimes with a couple of students, anybody who she could drag out at 5 o'clock in the morning to get into cold water. And this is where her children and grandchildren put her ashes, put her cremains after she died.